benvingudes i benvinguts. Estem ja al final d'aquest cicle, que insisteixo, i sobretot per les persones que venen per primera vegada, benvingudes. Doncs que és la primera vegada que es dona una visió panoràmica d'aquesta falsificació a grandíssima escala que va viure allò i que Castella es va copiar de 7-8 segles de la història de la nació catalana, i que és sorprenent, però que cada vegada amb la investigació de l'equip de l'Institut de Nova Història des de molts diferents angles s'està veient que hi ha una confirmació de que hi ha un procés, tota una maquinària dedicada a traduir, a falsificar, a anar modificant els mapes, anar modificant els quadres, etc., per tot fer-ho, adaptar-ho a la versió que s'estava imposant de l'Espanya castellana, quan resulta que Espanya era, no hi ha un projecte, sinó una realitat. La nació catalana era coneguda com Espanya i els habitants com els espanyols, i la llengua que es parlava, la lingua espanyola, on posa la versió italiana del Tirano Blanc. Doncs bé, avui el Jordi Vivany, que va ser el que va pionir en aquesta etapa, aquesta recerca de la veritat històrica, i qui és el pal de paller de tot aquest equip d'investigadors, doncs ens compartirà les seves investigacions amb un personatge clau i que fins ara públicament quasi no sabia abordar. El Jordi, i no sé si algú més, anava traient articles preparant tot aquest, a mesura que anava avançant aquesta investigació, però potser no tenia vegada que ho fas. Sí. O sigui que és un honor, perquè no el tenia del tot segur, és un honor que sigui la primera vegada que el Jordi aquí ens expliqui el conjunt d'aquesta investigació sobre aquest personatge històric tan important, conegut com Leonardo da Vinci, i que ara sabrem qui era. Bé, gràcies. Bon vespre a tothom. Començarem des del començament, oi? Començarem que jo estava investigant la possibilitat que en Colom fos català i que hagués anat ràpidament, per entendre el procés en què això és possible entendre-ho, perquè si no, no es pot entendre. Jo investigava la possibilitat que en Colom fos català i que hagués anat amb una expedició castellana a Amèrica. Perquè tots sabem que Castella tenia un gran imperi naval mentre nosaltres anàvem a Amèrica. Però jo això encara no n'era del tot conscient de l'abast de la manipulació. I pensava que sí, que en Colom, un nauta català, havia anat a servir als reis de Castella en una expedició a Amèrica, perquè sempre se'ns havia dit així. A mesura que treballes aquesta possibilitat que en Colom fos català, veus que no és una possibilitat, que és una certesa, i no només veus que ell sigui català, sinó que veus que alguns altres membres importants de la primera expedició també. Mentre dius a veure qui eren aquests altres membres importants, et surten alguns segons membres a primer pla, i els passen a primer pla, i la cosa es va ampliant. I mentre estàs treballant aquesta segona filera de personatges, veus que tots els mariners també ho són, perquè veus que les naus porten la bandera catalana, perquè veus que sovint es parla de la nostra llengua entre els mariners, entre en Colom i els reis, entre els indis que volen els portaré a Barcelona perquè prenguin la nostra llengua, la indumentària, la ciència nàutica, les institucions polítiques que porten a Amèrica, com són el virregnat, el consular, fer drassanes. Hi ha gent que arriba allà i el primer que fa és drassanes, i diuen, ostres, els extremenys, de què no els hi ve la tradició de fer drassanes, no? Mentre vas veient tot això, clar, alguns dels personatges són italians, i veus que l'Americo Vespucci és un despuig, i que en Pietro Martiri d'Anghiera és un anguera, un valencià que es diu anguera, i en Colom que tampoc és italià. Després vas veient i dius, ostres, Catalunya va ser un regne d'Itàlia? O alguns regnes d'Itàlia van ser part de la nostra nació? I dius, clar, no? I es va obrint una mica més el món. I un dia, estant en una presentació d'un llibre d'en Josep Guia, en Josep Guia diu, aprofito que tenim en Vilbeny aquí, que diu que en Colom és català, perquè entengueu que si el Tirano Blanc era català, Ferran el Catòlic era català, i el papa també, perquè els castellans no van tenir mai papa, imagineu-vos l'estructura de poder on havíem arribat, no? Perquè ell pensa que el Tirano Blanc és la millor novel·la del moment, i que després en Servent també ho dirà, no? La millor novel·la del món,
Per tant, literatura, política, ciència i religió a dalt de tot del cim de la potència europea. Per això Maquiavel diu que Ferran el Catòlic és el rei més gran de tota la cristianitat. Per alguna cosa ho diria. Aleshores, clar, posats en aquest edifici intel·lectual, literari, científic, tècnic, militar i nàutic, i religiós, clar, veus l'estructura però no veus res a dintre. Com s'aguantava això? Com s'aguanta en Colom aquí dalt si tots eren italians els que van a darrere? Com s'aguanta la literatura del Tirano Blanc si després no hi ha res més fins a Verdaguer? Com s'aguantava Ferran el Catòlic com el rei més important de la cristianitat si al darrere no hi havia uns exèrcits, uns generals, uns artillers, uns enginyers militars? I com s'aguanta el papa si al darrere no hi ha desenes de cardenals, de bisbes i d'arcabisbes movent perquè surtin papes catalans? Bé, això s'aguanta perquè al mig és el que s'ha esborrat que hi havia de ser. Oi, us imagineu la Torre Eiffel, no hi ha el pal dalt i les quatre potes, hi ha al mig hi ha una estructura, que és el que fa que puguis anar dalt i fer fotos, eh? Si no, no ens mouríem de la base. Doncs en un país i en una cultura passa igual. I aleshores jo pensava, a mesura que anava ja construint tot això, ostres, esclar, aquí ens falten, clar, ens falten els literats, ens falten els poetes, ens falten els místics, i en una cosa, i en una estructura tan ben travada com es pot veure, així, amb clar obscur, no?, amb ombres i clarors, ens faltaria els científics, els inventors, els teòrics de l'art, i aquí encaixaria perfectament un geni com Leonardo da Vinci. Clar, és que falta això, perquè si no ens queda la carcassa buida. No, és com si entrem a la Sagrada Família i no hi ha res a dintre. Com s'aguanten les torres, oi? Doncs aquí ens passa una cosa igual. Com s'aguantava aquesta cultura? Veus que els catalans es van expandint i conquereixen Sicília i Mallorca i Sardenya i Nàpols i les Índies i fan la volta al món i tornen a Barcelona i ve l'emperador Carles i ve a Barcelona, justament. I els mongols ja al segle XIII ja demanen auxili, no demanen a l'emperador dels romans, ni el rei de França, ni el rei de Castella. Ja demanen auxili a Jaume I. I Jaume I diu, com demanen auxili a mi, jo no refusaré, vinga, envia 13 naus cap a la Xina. Que després això es barrejarà amb Marco Polo, eh? Bé, doncs tot això ens faltava aquí un personatge que fos el personatge clau del pensament, de la filosofia, de la invenció, de l'enginy. Bé, alguna cosa que hagués de ser la síntesi de tot això. I vaig començar a pensar que podria ser, aquest personatge podria ser, clar, Leonardo da Vinci. És el personatge que ens falta a la cirereta d'aquesta estructura invisible de la nostra nació i de la nostra cultura, però no per això menys certa. I saps què? Deixa'm, clar, tampoc podia ser dogmàtic, jo us parlo de 20 anys endarrere. Si ja tenia problemes per dir que en Colom podia ser català, no, bé, no, podia ser que ho era, o que Pals era Palos, doncs imagineu-vos si traia un tema així. Saps què? Deixa'm una mirada. I anàvem mirant els quadres. I una de les primeres coses que em va cridar l'atenció quan mires els quadres de Leonardo da Vinci, que suposo que a vosaltres ja, clar, al cap de 20 anys això s'ha anat dient, ja hi ha llibres i altres autors que també defensen una relació directa de Leonardo amb Catalunya, doncs és això, si us hi fixeu, es pot afluixar una mica la claror, sisplau, o apagar alguns llums perquè això ho veig molt clar. Ah, exacte, ho veieu bé, sí? Bé, la Gioconda... Sí? Va, va. Ah, sí, i després tu tires en coi el tiro, no? No, això no funciona. Bé, doncs, si veieu, la Gioconda té unes muntanyes, té unes formacions rocoses, molt especials, que han deixat bocabadats a tots els entesos de l'art, i el que s'aproxima més diu, sí, és un paisatge de la Xina. Són unes formacions rocoses de la Xina.
molt estranyes, però a nosaltres, que coneixem de prop doncs, el nostre territori, sabem que això s'assembla molt a Montserrat. A veure, pots passar, sisplau? Però... No, des d'aquí no es pot, no? No. Tu tampoc? Sí, però les coses de l'altre costat. No entraré a l'anàlisi del quadre a fons, es podria fer, eh? Però ja hi ha altres persones aptes per fer-ho i hi ha hagut fins i tot una conferència anterior sobre Leonardo i el Sant Sopar, eh? Però només és perquè veieu el que em cridava l'atenció, que hi havia unes muntanyes semblants a les semblants que suggerien o abocaven o que es podien interpretar com a montserratines. No van ser això? No vol que s'ha penjat amb els arrons. Hosti, s'ha suïcidat. Houston, tenim problemes. Massa responsabilitat. No, però és un altre de res que... Bé, en tot cas us avanço una mica de feina, mentre la feina és que mentre anàvem fixant en aquestes coses i anàvem mirant la vida de Leonardo da Vinci, perquè és clar, un home que transforma la pintura, estudia els ossos, els tendons, les venes, dissecciona els cadàvers per veure els músculs i com està fet l'organisme per poder-lo pintar millor, no? Que és cosmògraf, que és enginyer militar, que fabrica instruments de música, que canta, que té coneixements d'astronomia, que diu qui no sigui matemàtic que no vingui a discutir amb mi, que diu que el coneixement és l'experiència i si no experimentem amb les coses vivim en una ficció. Un home així havia d'haver tingut una educació brutal, perquè molts de vosaltres que teniu estudis, però que jo sàpiga, no? Potser m'enganyo amb algun, no? Doncs no ha transformat la realitat, ni ha excel·lit en arquitectura, ni en música, ni en pintura, i si vas als Estats Units no sou portada dels primers diaris, oi? I molts professors de la Universitat de Catalunya i d'Europa tampoc. I el segle XX. I el segle XXI. Imagineu-vos el segle XV. Qui havia de ser aquest senyor? La meva sorpresa és increïble, no? És gairebé atronadora quan veig que és el fill analfabet d'una pagesa analfabeta. I clar, ara ho entenc tot, no? Clar. I quan vaig comentar això un cop amb un italià, em va dir, no, és que a Itàlia no, som genis. No cal, a Itàlia, dir, si fos d'una altra nació, a mi això em preocuparia, però els italians són genis. O sigui, poden fer, de cop i volta, que un nen sense estudis, que viu en un poblet sense estudis, fill d'una pageseta sense estudis, de cop i volta, fent així, es converteix en un gen. Bé, això ens ho podem creure o no? Jo vaig buscar una mica d'informació i us dic una mica el que he trobat sobre l'educació. Sobre l'educació, bé, resulta que diu, no, és que Leonardo era autodidacta. No sé si heu sentit això també. Era autodidacta. Bé, això què vol dir, això? Com pot ser un pastor, i imaginem-nos avui dia, perquè és una mica el referent que tenim, perquè nosaltres no sortim, el segle XX no surt del segle XI, el segle XX. El segle XX ve del segle XIX, el segle XIX ve del segle XVIII, hi ha una continuïtat. Un pastor no passa de cultivar la terra o de portar un ramat a transformar la història de l'art, a capgirar les dimensions de l'estètica. Sí o no? Bé, qui podia estudiar al segle XX? Si no poden estudiar segons qui, els nens analfabets seran autodidactes? D'on treia els llibres en llatí? Perquè ha quedat una llista de llibres d'ell, la majoria són en llatí. És molt preocupant, no? Perquè un nen que no sap que no es coneix que pogués tenir accés als estudis bàsics, resulta que tenia llibres en llatí. Els entesos diuen que els tenia per aprendre llatí.
No sé quanta gent d'aquí ha après llatí així a casa, a hores lliures amb els llibres allà, sense tenir res més. Jo ho he intentat, eh? Jo tinc 5 cursos de llatí i ara mateix no puc llegir una frase. Es veu que al segle XV sí. Els grans científics que és Leonardo, del qual parlen científics moderns com Fritz of Kappa, parla de Leonardo com a gran científic i és el precursor de la ciència moderna, resulta que no sabia llatí, perquè era analfabet. Però, en canvi, va superar a tots els científics del seu moment en les seves observacions, en els seus raonaments i en les seves conclusions. Una cosa que també és sorprenent, perquè si algú que no té ni idea de literatura no podrà parlar d'Ausias Marc. Algú que no ha llegit el Quixot no podrà parlar de Cervantes. Doncs ell sí, hauria de ser perquè era italià. Aleshores, cal demostrar que un no pot estudiar el que vol i superar sense estudis tots els que porten decenis estudiant. Qui podia estudiar a l'època del Renaixement? Doncs tinc un llibre del senyor León Esteban, que és molt dens i n'he agafat tres frases, que diu que es titula La educació en el Renacimiento, i diu que l'educació no és popular ni democràtica. Diu, home, ja era hora que algú en sentit comú parlés. L'educació al segle XV ni és popular ni democràtica. Això vol dir que no pot estudiar tothom, sinó elitista, perquè recrea la cultura liberal desinteressada només per nobles i gent selecta. O sigui que, si tu no ets noble ni t'hem triat entre la gent selecta, aquí no entres. Més o menys, com ara, o com ara que sembla que hi torni una mica, no? Que s'ha de pagar molt ja per tornar a tenir estudis. Dit també diu, el sistema de l'educació tendeix a la consecució de l'home culte. Eduquem perquè surti gent culta. I per què volem gent culta? Perquè intervingui en la vida pública. Per tant, acaba dient que l'educació és intrínsecament aristocràtica. Clar, com ara. Quan era petit, igual, només estudiaven els fills dels metges, els fills dels notaris, i tres persones més a la universitat, i els del meu poble es podien comptar. I una generació anterior ni es podien comptar. Ara s'ha democratitzat una mica, però sembla que tot ja tendeix a posar la cosa allò. Tens diners, estudies, si no, vinc, renta plats. No? I la cosa està així, a veure, entre la lluita, entre la democratització, no? I l'elitisme de la cultura. Però som al segle XXI. Aquesta dualitat era impensable al segle XV. I sort que he trobat un entès en educació que ho diu, perquè si no seria molt difícil corroborar-ho, perquè no, com m'ha dit algun entès, i els meus pares no tenien estudis, i jo he anat a la universitat. Volguem dir, si jo ho he fet, el Leonardo també. Això és molt greu, no? És gravíssim, no? Pensar que al segle XV hi havia democràcia, llibertat sexual, no? Que els bancs et feien crèdits i totes aquestes coses. Entendre el segle XV hem d'anar una mica a societats com de castes, o semicastes de l'Orient, eh? Aleshores, en Kenneth Clark, també, que és un estudiós de Leonardo da Vinci, diu, la seva mare, Caterina, era camperola. Per tant, el Leonard cresqué, s'educà en un llogarret on havia nascut. Pater, diu, amb la seva lucidesa habitual, intueix com era la vida en un llogarret toscà, mirant llagardaixos, lluernes i altres animalons estranys. No diu anant a les biblioteques, a la facultat de medicina, la vida d'un nen. Si pots obrir, sisplau, el llum un moment mentre vaig llegint. Gràcies. O sigui que s'imaginen la vida a Vinci i diu mirant animalons. En Larry J. Feinberg, que també ha escrit un llibre sobre els primers anys de Leonard, ens diu que la seva vida era una mica isolada entre els turons i no especialment adinerada. La família no podia oferir al vailet un bon tutor o altres avantatges de la vida cívica, però li podia proporcionar una atenció gairebé constant i una càlida apreciació de la rica vida botànica, del paisatge generosament ondulat de la Toscana.
un dels grans especialistes, Larry J. Feinberg, de Young Leonardo Art and Life in 15th Century Florence, ens diu que el que podia oferir Vinci a Leonardo era el paisatge i la vida botànica. Raó per la qual, continua, ell havia d'haver tingut algunes responsabilitats en els modestos camps de blat, fejol i raïm de la família. Ara ve el més important, perquè pensem, hòstia, alguna cosa hauria de fer, no? Què diu el gran especialista en la joventut de Leonard? També hauria jugat, explorat i pescat amb els nois locals. Continua dient, probablement a Vinci no hi havia tallers artístics o botigues ben assortides que en el Renaixement venien pigments des de les quals en Leonard pogués obtenir els seus colors. Un nen interessat en pintura no va poder ni tan sols obtenir pigments per fer les seves primeres proves, perquè a Vinci, segons els estudis d'en Feinberg, no creu ni que tan sols hi hagués una pobreta botiga per tenir colors. Eugen Münz, que també fa homuns, deu ser parent de Maioles, escrit amb TZ, has investigat aquest? Diu que la professió dels avantpassats de Leonard no hi apareix res com per formar una vocació d'artista. Els nebots i els descendents dels nebots del gran home tornaren a ser simples llauradors. O sigui, llaurador, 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 geni, llaurador, llaurador, llaurador. Bé, no sé per què rieu, perquè això és com un dogma, això. Oi, nosaltres ens enriem una mica dels medievals que adoraven un Crist o una Mare de Déu o un sant, i nosaltres fem igual en segons quins temes d'art o d'història. És una cosa, o sigui, com el fanatisme consubstancial a la natura humana, no? Ens venen uns patrons i allà ens genuflectim i adorem, no? El senyor Munts també diu que els pares de Leonard no entraren per res a la creació del seu geni. Se'l va fer sol, no? Els pares, no, com que no tenien cap relació amb el món artístic, i el nen tot el dia jugant allà pels camps, el geni va venir sol. Leonard, diu en Marcel Brion, no va tenir a Vinci cap mena d'estudis contrastats. I diu, tal vegada no tingui més que professors. Tal vegada no tingui més professors, o sigui, reconeix que va tenir uns professors, però ara us diré quins, diu. Tal vegada no tingui més professors que els elements de la natura en els primers 15 anys de la seva vida. Us podeu imaginar un nen format durant 15 anys només relacionant-se i instruint-se amb els elements de la natura. Continua. El sol, el vent, la pluja, les estacions i els animals de la granja i del bosc van ser la seva família. Continua, en Leonard porta la vida feliç i sense preocupacions d'un petit camperol. Els seus mestres eren també els camperols, posseïdors d'una saviesa mil·lenària, hereus d'una tradició sense errors, transmesa de boca en boca. O sigui, no és una conjectura meva. Els biògrafs de Leonardo ho corroboren. El van educar els camperols. I acaba dient, aquest petit camperol que juga amb els vailets del llogarret o que vaga sol pels barregars, les pinedes i els oliveràs, rebé dels déus el do feliç d'estar protegit contra qualsevol art fals i qualsevol ciència falsa mercès al contacte íntim amb la natura. És de psiquiatre. O sigui, que com que no va estudiar, sinó que va estar íntimament relacionat amb la natura, no es va poder contaminar dels prejudicis culturals. Doncs clar, ni dels prejudicis, ni dels fonaments. Clar, perquè tu dius, no, i si no aneu a voltar-la? Aneu per les Castilles o aneu a l'Àfrica a veure quants músics de cobla trobeu o quants compositors trobareu, no ho sé, la cosa
Dic, avui, avui és una mica així perquè hi ha internet i tu pots baixar alguna cosa i pots comprar algun llibret i algun manual, no? Però al segle XV jo ho veig molt, molt complicat. I està dient això, no? La natura el va protegir. Per acabar dient, les estrelles farien la resta. És a dir, que en la formació cultural del Lleonard, allà on no van arribar els déus, van arribar les estrelles. I així tenim a veure, es podria fer un llibre només sobre els primers anys d'aprenentatge del Lleonard. Hi ha molta gent que, clar, com que la història està feta, acaben acoplant la informació que tenen a la història feta perquè res no es bellugui. Però com podeu veure, no sé com poden escriure el que escriuen aquests senyors després d'haver dit tot això, que el Lleonard no tenia un llibre, no va tenir cap mestre ni cap tutor, no hi havia tallers de pintura, no hi havia vida cultural, no hi havia res, però ell, gràcies a córrer molt pel camp amb els nens i pescar i viure amb la natura, es va formar una cultura única en tota l'Europa al segle XVI. És possible això, amics, que penseu i que teniu ideologia i que viviu on vivim tots nosaltres, en un país que es necessita nedar entre moltes aigües perquè no aixucli la consciència del nord-est? És possible això? Jo diria que no, no és possible. Què ha passat aquí? Doncs, si no estiguéssim acostumats, o jo no hagués estat acostumat a treballar altres personatges des de la perspectiva de la manipulació històrica, tot es faria com fa tothom. Personatge interessant. Interessant, segurament en una d'aquestes corregudes pels camps d'Orient. O el que em diu l'altre dia, em truca un Jordi, acaben de dir per no sé quin programa, que Leonardo va ser educat pels extraterrestres, perquè si no no se n'entén. No es veu que ho van dir, i que ara això es porta molt, diu, perquè si no, no s'entén, com aquell nen que corria pels camps, de cop i volta pataplà, geni dels genis. Bé, o no era un nen que corria pels camps. Els escrits que tenim de Lleonard són fiables? No són fiables? Com és que tothom els repeteix? Sense ni tan sols posar en entredit alguns dels textos. Hi ha manipulacions amb els escrits d'en Lleonard, com així els en color els hem exposat diversitat de vegades i estan publicats i ja ho hem aprofundit en conferències i articles i documentals. Què sabem dels escrits d'en Lleonard? Un dels grans experts de Lleonard em deia: no es pot dubtar, hi ha uns textos i està molt ben estudiada la seva vida, i això no se'n pot dubtar. Bé, potser és que caldria dir, no m'interessa dubtar-ne, perquè també una cosa que suposo que heu de saber és que si sortiu d'aquí dubtant, sospitant que ens poden haver aixecat el pèl, o que potser jo tingui una mica de raó, o prou raó, o tota la raó, penseu que quedeu exclosos immediatament, de facto, de qualsevol conversa mitjanament seriosa. Sense que us mirin com si fóssiu posseïts, sonats, il·luminats, radicals i antidemòcrates i anticonstitucionals. Perquè us ho dic per experiència de 30 anys de sentir-me... I conspiranoics. Però jo penso que la realitat i la informació no ens torna beneits, sinó que el que torna beneit és no tenir-me i pensar que ho saps, no? Sinó el que es fa és ser conscients, eixamplar el criteri, tenir capacitat de dubte metòdic i després interpretar la realitat des de prismes molt més diferents. Per tant, ens dona un creixement personal molt més interessant, si és que veiem que el creixement personal també va cap endintre i no cap a sortir les fotos, totes les converses van a l'endintre. Per tant, tenim... Sí, gràcies, m'he dit una mica millor. Tenim que quan Leonard es mor el seu pare, ell apunta, o se'ns diu que ho apunta, deixeu-me que us digui que ell es mor el pare i apunta. Dimecres, a l'hora setena, morí Ser Piero da Vinci el 9è dia del mes de juliol del 1504. Coi, no, home, aquesta profunditat, no?, de disseccionar els cadàvers, d'escriure poesia, pensar... Bé, es mor el seu pare i diu... Es va morir Ser Piero da Vinci. No va posar ni tan sols el meu pare. Estic fotut. No? L'home aquí ho dec tot, o que dec molta cosa, que mà... Pum, el que sigui, no? Dues línies. No? D'alguna cosa personal. Es veu que no.
no, res personal. En Carlo Becce, que és un napolità que ha tornat a viure a Nàpols després d'una llarga peregrinació per Itàlia i que té una biografia immensa sobre Leonardo i que és molt recomanable perquè com a napolità veu coses que no la gent del sud, del sud, veu coses que des del nord no es veuen, diu en Leonardo, ni tan sols no havia recordat que es tractava del seu pare quan apunta això, no? Diu, mira, va morir aquell senyor, el Sant Piero da Vinci. I afegeix, la cosa més estranya és que el 9 de juliol, que ell diu, a veure, va morir la setena, va morir el 9 dia del mes de juliol, diu, era dimarts. És possible equivocar-se en una data tan rellevant? És a dir, que Leonard no sabia quin dia es va morir el seu pare. Ho anota malament i ni tan sols escriu que s'ha mort el seu pare. I això, i després, en un altre full d'un altre còdex, el còdex Arundel, torna a escriure a l'hora setena del dimecres, perquè abans ha dit dimecres i va dir, no, era dimarts, coi. Novè dia del mes de juliol del 1504, morí Ser Piero da Vinci, notari del Palazzo del Potestà. El meu pare, a l'hora setena, tenia 80 anys d'edat i deixa 10 fills i 2 filles. S'hi han recreat una mica més. Però no deixa de ser, diu en White, una reiteració estranya. Més que estranyíssima, jo diria. Diu, per què escriure la mateixa nota 2 vegades? No, si ja l'havia escrit en un còdex, per què la torna a escriure en un altre? Per què escriure la mateixa nota en 2 còdexs diferents? No es recordava que ja ho havia apuntat? Podia ser. Però potser no es recordava que s'havia mort el seu pare. Això ja és més sospitós, no? Sigui com sigui, els mots són molt freds, estan tan despersonalitzats i hi ha errors diversos que fan sospitar que fossin obra del mateix Leonard. A més, hi ha un afegit que es nota en aquest còdex Arundel, si nota un afegit, que es veu com si el text fos un afegit perquè està apuntat, això de la mort del pare, entre sumes de números, dibuixos de geometria, just en un espai blanc que hi ha a dalt al marge superior, i s'escriu a més amb una tinta diferent de la notació escrita a baix i a la resta del foli. Tenim una sèrie de notacions, sumes, dibuixos, no sé què hi ha dalt, es va morir tal dia aquest senyor. En canvi, quan apunta les despeses del sepeli d'una tal Caterina, el còdex Foster II, la lletra habitual és l'especular, o sigui que ho apunta les despeses d'esquerra a dreta, perquè sabeu que el Leonard diuen que així intentava enganyar o guanyar temps perquè no es desxifressin tan fàcilment els seus pensaments. Les apunta d'esquerra a dreta. En canvi, l'enregistrament de la mort del pare al còdex Arundel l'escriu al revés i amb una cal·ligrafia ben diferent. En Nicol també és l'autor d'una altra biografia immensa sobre Leonard, ens diu que hi ha folis dels manuscrits de Leonard que contenen notes escrites per algú altre. Diu, home, mira, ho fem, veure. Aquest senyor ja ho diu. Algú diu que en els còdexs que diuen que són de Leonardo hi ha escrits d'algú altre. Parlant de la possible relació entre el mestre i l'amant del Moro, Cecilia Galerani, aquest autor considera que, i ara cito textualment, probablement és també fals que en Leonard es dirigís a la Cecília com a il·lustre Cecília, la més estimada de les deesses. Aquestes paraules apareixen en un full molt més tardà i no foren escrites per en Leonard. Finalment, parlant d'afegits i canvis i retocs, deixeu-me que us digui que Charles Reveson Mollien, que va escriure un llibre el 1884 sobre els escrits de Leonard da Vinci a propòsit de la publicació integral de 12 manuscrits inèdits a la biblioteca de l'Institut de París, diu... Diu que en algun lloc del Còdex Atlàntic hi ha un foli on hi ha representat un canal de França.
ningú no hagi fet, s'estranya que ningú no hagi fet cap esment que dues notes en sentit ordinari no siguin autògrafes. Que estrany, no?, que aquestes notes d'aquí ningú no hagi dit que no són autògrafes d'en Lleonard. Aquestes notes pertanyen, diu, a dues escriptures diferents, entre elles que no tenen cap relació amb la de l'artista. I acaba dient, caldrà no oblidar que aquest manuscrit no és més que un recull factici composat d'elements diversos i que entre les pàgines autògrafes d'en Lleonard da Vinci hom ja hi havia intercalat coses que no eren d'ell, sense parlar d'aquelles que ja s'han reconegut apòcrifes. O sigui, aquest senyor ens diu, aquest còdex, i hi ha moltes coses que s'han reconegut que no són d'ell, i ara jo encara en descobreixo més. S'hauria potser de fer un bon estudi per saber què ha passat realment amb els escrits, perquè tothom cita Leonardo diu, i no sabem si ho diu ell, és una còpia que ell ha dit arreglada, o són escrits d'un altre que els hi han afegit allà, en el mateix foli, a sobre, o no, o tot el foli, perquè també ho diuen, hi ha folis enganxats, trets, no, la numeració no es correspon. L'Aldo Mieli també comenta que en l'examen dels manuscrits vincians, l'examen dels manuscrits vincians constitueix una tasca molt pesada en aquest examen, poder-hi distingir el que és original de Lleonard, acceptat per ell, o el que deriva d'altres. Si els manuscrits, doncs, lleonardins, s'hi han barrejat escrits aliens a les notes del mestre provinent d'altres mans amb lletra ben diversa a la seva, doncs, què ens podem arribar a creure? Cal, penso, un estudi detingut, rigorós, sense presses, sense priorismes, no? Sense voler demostrar allò que volem i fent perquè aquesta demostració no correspongui amb la documentació. Això és molt fàcil de fer, però jo penso que hem de ser una mica més curosos. Tenim ja això? Sí. Sí, mira. Aquí, això es pot ampliar una miqueta o no? No, és igual, no sé si ho veieu. Aquesta és la Gioconda que han restaurat. Aquesta, igual, no ho toquem així. Aquesta és la que han restaurat a Madrid, del Museu del Prado, i també veieu unes mateixes muntanyes, semblants a les de Montserrat, en tot cas el monestir seria aquí. Aquests sostres tan curiosos, aquests sostres que un parell d'alpinistes amics meus diu, això que una persona et dibuixi una muntanya amb un sostre és molt estrany. Jo tinc fills i quan dibuixo muntanyes, dibuixo muntanyes. No dibuixen sostres, això és un sostre. I després, si mireu els dibuixos de la Mare Déu de Montserrat al llarg dels segles XV, XVI, XVII i XVIII, sovint s'acompanya també amb un sostre, que és el sostre, perquè el monestir justament de Montserrat està sota el sostre. Però, aleshores, això, quan vaig començar a mirar les muntanyetes que em semblava Montserrat, no em vaig fixar amb el sostre, això m'hi he fixat un parell d'anys ençà. Però no deixa de ser curiós que hi ha unes muntanyes i aquestes muntanyes, a més de semblar les de Montserrat, tenen elements montserratins molt definidors i que en alguns casos s'han agafat com a símbol del monestir de Montserrat. Veieu aquí que hi ha un sostre? Hi ha sostres aquí també. Endavant. Bé, aquí hi ha tot el massís. Aquesta és la Mare Déu del Clavell. I veieu? El massís complet. No són només hi ha unes muntanyes esporàdiques, sinó que també tenim un massís complet. I després, com deia també l'amic Manel del Castillo, deia, és que més si t'hi fixeu o si t'hi fixes, aquestes muntanyes generalment van acompanyades d'una Mare de Déu o una Madonna. Clar, perquè si són unes muntanyes a qualsevol lloc, però no, està relacionat amb el culte d'una Mare de Déu. Hi ha una Mare de Déu i unes muntanyes que semblen les de Montserrat, doncs encara més raó per interpretar que això pugui ser Montserrat. Però aquí era una cosa purament curiosa. Endavant. Aquí també veieu el massís, la Mare de Déu, el nen Jesús, i un massís, acostuma a haver-hi també un riu, sempre un riu. Aquest quadre també l'ha vist un amic que fa de guia per Montserrat, diu, ostres, semblen els deltes del Llobregat. Ah, té deltes del Llobregat? Sí, aquí en diem, aquí hi ha un lloc que es fan així com uns deltes, que són molt significatius. Bé, ho sembla, doncs posem-hi un altre afegit. A més de les muntanyes, tenim un paisatge amb un riu que sembla els deltes del Llobregat. No acceptem, també
Fixeu-vos en aquest nen amb aquestes galtones, també, eh? Que jo no n'he vist gaires de nens amb galtones aquí, tan marcades. La Maradeu del Fus, Virgen de l'Uso i de Suso. Ja, vinga, endavant. I finalment, el còdex Windsor, trobem aquestes muntanyes dibuixades i tothom es ve. Leonardo. No, bé, sí, és igual, es veu perfectament, no? Ho veieu perfectament. I curiosament també, si us hi fixeu, ara que m'hi fixo aquí, perquè no l'havia vist mai tan gros, també aquí hi ha un sostre. Aquestes típiques muntanyes així, això com pans de quilo, com pans de mig quilo, així posats un al costat d'un altre, és una manera molt, molt fàcil de poder-hi. I després el riu, tornem a trobar el riu. Això sembla, no, en aquell moment, era una cosa curiosa. Davant. Bé, aquest és Sant Jeroni, això l'Espejo, també, que és un investigador del cas de Lleonard, diu, ostres, a Sant Jeroni hi ha un quadre, ai, a Sant Jeroni, hi ha un Sant Jeroni que aquí darrere també es veuen aquestes muntanyes, així, i aquí hi ha un forat que després el veurem, però és que, curiosament, Sant Jeroni és una ermita de culte de Montserrat. I si mires per aquí, aquí baix es veu un monestir, ara voleu ampliat, maestro, el següent. Quan em mirem per la finestreta d'aquest Sant Jeroni de Leonardo, veiem un monestir que és idèntic o molt, molt semblant al monestir que hi havia a Montserrat abans del segle XVI. O sigui que aquest quadre ha de ser del segle XV, perquè després, a partir de la descoberta d'Amèrica, doncs això es canvia a Montserrat i pren una fisonomia totalment diferent. Es fan unes obres, passa a ser un temple renaixentista, i bé. I ho sembla molt. Ara, una altra història seria explicar per què això és Montserrat, que no toca, eh? Coses que em van cridar l'atenció. I ara tiren darrere, perquè aquest... I el mateix, endarrere. No. Endarrere, no endavant. No veig les tecles. Ja estem, vinga, a sopar. No! Ara s'ha entrat endarrere. Endavant, endarrere. Aquí, endarrere. No, arrega! Fa el que vol. Mientras comentabas el tema, ¿no decías que el padre era Romperol? ¿Quién? Romperol. Romperol, no, la madre. El pare és notari. El pare que se li atribueix. Endarrere. Aquí. No va més endarrere. Aquí. Aleshores, el senyor Espejo, que també té aquest llibre que us deia, agafa això i va, agafa el funicular, arriba a dalt on comença el camí de Sant Jeroni, surts, et prepares per començar el camí de Sant Jeroni i es veu exactament això. I si us hi fixeu, i això sí que és una troballa de l'Espejo i d'Antoni Badia, aquí al monestir, a sota d'aquesta V baixa invertida, aquí al monestir, a sota d'aquesta V baixa invertida, amb una esquerda que va amunt, i que es divideix aquí en dues, i després fa com una mena de nas aquí amb uns llavis pintats, aquesta penya, i si mireu aquí una mica arrodonida i que torna a entrar cap a sota, i d'aquí també fa com arrodonida, aquí sembla que hi hagi com uns petits llavis pintats, i torna a entrar cap aquí.
O sigui que no només és el monestir que està en el lloc, sinó que la geografia és molt, molt, molt... I aquí dalt també ha acabat, i aquí com ha acabat també plat, eh? O sigui que no només és una intuïció que això podria ser, és que és el 99% exacte. Tires endavant, sisplau. Permeta'm dir una cosa. La foto de la dreta, jo no sé si la va fer l'Espejo o no. Aquesta? Però sí, això és una postal de Montserrat. Ah, molt bé. Per tant, vol dir que aquesta imatge feta des d'aquí és una vista clàssica de Montserrat. El que tindria molt lògic que també un pintor d'aquella època la fa des d'una vista clàssica de Montserrat. Clar, és el primer que surts tu, puges. Ara hi ha el funicular, però m'imagino que... Jo ho he fet a peu, quan el funicular no era tan modern, pujaves per allà a peu i baixaves per allà. I aleshores, quan te'n vas cap a Sant Jeroni, la primera vista que tens del monestir quan et gires és aquesta. Bé, i això. També fa sospitar, ara ja és molt més clar, però aleshores feia sospitar que era Montserrat. No, davant. És aquesta, davant. I clar, si tot això que feia aquestes muntanyes, abans heu vist la Mare Déu del Fus, que he dit, mireu aquí, hi ha com un riu, no sé què, i les muntanyes, mireu, doncs si era tan sospitós i era tan evident, no?, que era Montserrat, és normal que en algunes còpies posteriors canviessin les muntanyes per un altre paisatge. Això es podia haver fet de bona intenció o amb mala folla. Si realment aquesta còpia la va fer un pintor per un noble o per algú que vivia a prop del mar, li va posar un mar. Però, i aquesta que ve, per qui la van fer? I aquesta Gioconda? Està tota pintada de negre, el paisatge l'han pintat de negre. No crec que algú demani, fes-me una còpia de la Gioconda, però pinta'm les muntanyes, tapa les muntanyes. Aquesta és la Gioconda del Prado, abans que la restauressin. No deixa de ser curiós que si tots nosaltres que veiem un alt grau de possibilitat que aquestes muntanyes puguin relacionar amb Montserrat, no ho veurien a Madrid? Doncs van pintar la Gioconda de negre, i ara que hi ha el Leonardo ja no suscita res, perquè està tot clar, d'un èxit aquí i allà, ho despinten i torna a sortir, clar, el paisatge del darrere. Però és molt curiós que precisament la Gioconda de Madrid sigui l'única còpia totalment tapada de negre. Hola, noi, endavant, Manel. Bé, clar, jo estava sospitant, aquí passa alguna cosa, amb el Leonardo, què passa, que no sé què, que aquestes muntanyes, que aquí, perquè és el personatge que ens cal, en l'estructura aquella d'estat, en la piràmide cultural, i de cop i volta, mentre estava llegint alguna petita biografia i mirant dibuixos i quadres seus, trobo el llibre de José Luis Espejo, que Leonardo, los años perdidos, i a sota un subtítol, va estar Leonardo a Montserrat, jo què? Agafo el llibre i començo a fullejar. I quan arribo a les pàgines de colors, resulta que l'escut d'armes de Leonardo da Vinci són les mateixes que la Casa Reial Catalana. I aleshores dic, home, ja t'ho deia allò, que no ho podia pintar un analfabet, això. Leonardo té una educació d'aristòcrata, perquè només els aristòcrates tenen educació, però com que ell supera tots els científics, tècnics, pintors, pensadors del seu temps, és que està per sobre, ha de ser un príncep. I aquí el tenim, escut d'armes de Leonardo da Vinci, els mateixos que la Casa Reial Catalana, amb les modificacions corresponents, perquè algú de vosaltres pot dir, no, que Catalunya té quatre pals. Bé, 4, 3, 2, 5, en funció dels retocs corresponents que es feien fer a les cases reials, els descendents d'un príncep, una cosa que en la llei del blasó es diu brisura. Si tu tens una branca paral·lela de la família de la casa de Barcelona i no vols tenir les mateixes armes, fas una brisura i en lloc de 4 tens 3. En alguns casos els trobeu així, en alguns casos així, o no hagués... o dues, i aquí les armes de la nova família, o una, i aquí armes de la nova família. O sigui, a Barcelona, per exemple, l'escut de Barcelona, que està fet amb quatre pals, i a dalt hi ha una creu i a baix hi ha una creu, es van posant els d'Urgell, doncs tenen dues o tres o quatre barres, i aquí és un escaquer. Bé, i aquests són els de Foix, aquests són les armes de Foix, perquè Leonardo diu, Mallorca i Comtat de Foix tenen les mateixes armes, i ell perquè busca un colom del regne de Mallorca.
i aleshores mirava bé, veieu, veieu com pot ser mallorquí? Mallorquí pensant que el Rosselló també forma part del regne de Mallorca. Sí, pot ser mallorquí, però és que molts prínceps catalans també tenien tres pals. I fins i tot, quan la Casa Catalana de Nàpols es fa independent, a partir no d'Alfons, sinó de Ferrante, Ferrante, Alfons II, Ferrandino i Frederic, Sumonte, en la seva història de Nàpols, que apareix al segle XVII, Maestro. Bé, abans per això, i no només tres pals, ell els recull en aquest llibre. Saps si la classe no aristòcrata podia tenir escut d'armes? Perquè això seria una garantia de que no podia ser el plebeu, no? Sí, clar, o sigui, només tenen armes unes classes socials determinades. El Colombo genovès diuen que se les inventa. Com que els reis catòlics diuen, no, això s'ho va inventar, no pot ser, això és un invent, per què mentia? En Colombo mentia, sí, sí, però té les armes i tothom reconegudes, entens? Vull dir, si la història oficial, no? Vull dir, si dona escut d'armes vol dir que ha de ser noble, no? Sí, com a mi. Que ja la noblesa té diverses branques. De fet, els reis no és que siguin nobles, són reialesa. Després de sota dels nobles hi ha unes estructures en la noblesa. Hi ha des d'un simple cavaller, que l'acaben d'anomenar cavaller, la baixa noblesa, la noblesa no sé què, la noblesa que està emparentada amb una branca llunyana de la reialesa, la noblesa que està més... Jo no sóc un especialista en la noblesa, però sí que a mesura que vas treballant això vas veient que hi ha un tipus de gent que no té arma. No sé quants d'aquí teniu armes concedides, que constin en els armorials medievals. Hi ha algú? Va, doncs jo sóc, ja ho multipliqueu. No val això, de dir, jo quan em diu, jo en Pérez, mira, no entres a internet, Pérez, i surt, escudo de los Pérez. Això no va, això no va així, Si aneu en Quiano, que és un poblet que està a 3 quilòmetres de Vinci, en Quiano diu, la casa natal en Leonardo, ploc! I t'hi foten això. Els entesos diuen, això és un escut que es va posar posteriorment. Clar, sabien que Leonardo da Vinci tenia, aquí es veu, no es veu gaire bé, però aquí es veu dos, tres pals, no es veu gaire bé, però es veu tres pals. Resulta que en Luis Racionero fa un llibre sobre Leonardo da Vinci, i diu, vaig anar en Quiano a la casa, presumpta casa natal, i allà, diu, sobre la porta hi havia l'escut de les quatre barres. Diu, bueno, però aquest és un altre tema, i continuo. Aleshores, en l'Espejo llegeix aquest llibre i diu, què? Que Leonardo té les seves armes? I a partir d'aquí ell comença a buscar, aporta les armes, jo ho veig, i també hi vaig gestionant. Doncs, aquesta casa d'en Quiano, quan hi vas ja t'ho diuen, no, Leonardo no va néixer aquí. El seu pare la va comprar 20 o 30 anys després de néixer ell, però clar, havia de néixer algú lloc, el fem néixer aquí, no? És normal, no? Si la família tenia aquesta casa i nosaltres volem fer un museu, on l'hem de fer? Però fem a la casa de la família. Però tothom reconeix que Leonardo no va néixer en Quiano, en aquesta casa. Però és que vas a Vinci i et diuen, no, tampoc ha nascut aquí. Endavant. Perdona. Endavant. Aquest és en un llibre del 1766, Leonardo de Serpiera da Vinci, Pittore, i t'hi posa les armes reials, aquí. Sembla al segle XVIII encara tenien clar que Leonardo tenia unes armes reials i que aquestes estaven relacionades amb la Casa Reial Catalana. Jo m'he preguntat molts cops, com pot ser que no esborressin això? Però, oi? Si això identificava Leonardo en Catalunya, per què no ho van esborrar? De la mateixa manera que cap espanyol esborraria la bandera espanyola d'Espanya. Clar, tres pals, quatre pals, cinc pals, dos pals, feia més de 300 anys que estaven incrustats en les cases nobles italianes. Els reis de Nàpols s'havien emparentat amb els Sforza, amb els Erco, amb els ducs de Màntua, amb tothom. O sigui, tothom tenia un pal, dos pals, tres pals en alguna branca de la família. Era impossible esborrar-ho tot. Ja ho veien com una cosa, m'imagino, perquè si no ho havien esborrat, com és que els espanyols van amb la bandera catalana i com no passa res? Perquè no ho saben ja, que és una bandera catalana. No van amb la bandera Castilla, oi? Doncs Itàlia, no anaven amb la bandera d'Itàlia, tampoc n'hi havia. Hi havien d'haver molts nobles, molts membres de l'aristocràcia, que per la raó d'haver-se emparentat amb alguna de les branques de la Casa Reial Catalana, anaven amb això. I ja està, i no ho esborren. Quan, si és da Vinci, doncs clar, da Vinci. Ja està. Endavant. Però resulta que quan Sumonte ens explica
al segle XVII, una història del Regne de Nàpoles, amb dos o tres volums, i parla dels reis de Nàpoles, justament a l'època en què el Regne de Nàpoles va ser independent de la nació catalana, independent, a través del govern de reis diferent, no? Posa Alfons II, posa amb tres pals. Per tant, podem dir també que no té res a veure els tres pals amb Foix i Mallorca. Sí, però tenen a veure perquè és el mateix símbol, però no necessàriament on veiem tres pals hem de dir Mallorca, Foix. Podem dir Nàpols tranquil·lament i els reis de Nàpols el duien. Clar, a quin napolità aniria a esborrar les tres barres? Però esclar, com que, ja us he dit abans, no? la meitat, jo penso que o més de la meitat de les cases, els Sforza, estaven emparentats amb els reis de Nàpols. Els Borja estaven emparentats amb els reis de Nàpols. Els Ducs de Màntua, els Este, els Ferrara, i no acabaríem. Doncs, i al final, ja no pots esborrar-les aquestes armes perquè ja les veus teves, i si no veieu, us sona una reina de Polònia que es va dir bona de Polònia, bona Sforza? Us sona la reina bona? Parleu en polonesa, jo tinc una amiga polonesa. Ah, sí, bona Sforza, sí, una reina de Polònia, sí. Ah, no sabies que era catalana. Què dius ara? Davant. Cau la massa la... És que està al costat. Tu. Tres dies estarem. No. No, espera. Està molt mal. Aquí. Aquesta és bona d'Aragó i Sforza, o bona Sforza i Aragó. Filla de la duquessa de Milà, Isabel de Milà, Sforza i Aragó. Duquessa de Milà i de Bari. Va ser reina de Polònia. Quatre barres amb la creu de Sant Jordi, l'escut de Barcelona i l'escut de Milà, dels Sforza. És clar que avui dia Milà també té una creu de Sant Jordi. Hauríem de mirar-ho amb compte, no? Perquè quan veus la representació dels ducs de Milà, mai és així. Sempre és amb aquesta serp aquí, enroscada, no? I en canvi, Bona, que té una part de milanesa i una part de catalana, ja té la creu de Sant Jordi i les barres. Per tant, és impossible que els milanesos esborressin les seves pròpies armes dels seus propis prínceps. Endavant. Bé, un dia, un amic que es diu Tais Bastida, que aquest sí que ha fet història de l'art, viu a Valls, i havíem tingut una relació diversa per temes de política i amistat, i que quan jo vaig explicar en el programa d'en Miki Moto, que en Colom era català, en cap de dos dies i em va venir a veure, perquè havíem de fer alguna cosa pels estudiants, i no va sortir mai, però vam tenir una certa relació. I un dia em diu, hòstia, he trobat que César Borja et fa un salt conduït i tracta Leonardo da Vinci de familiar nostre. Què dius ara? I vam fer córrer de seguida, a dintre de l'Institut Nova Història, pum, pa... Va, aleshores, això es pot ampliar un palet? Perquè si es pot ampliar i si no us ho llegiré. No, no, va, mira, diu, aquí, diu, el nostre prestantissimo e delectissimo familiare. Nostro delectissimo e prestantissimo familiare. O sigui, una persona super, super, super important, però que és familiar nostre. Aquest és el salt conduït que César Borja fa perquè Leonardo da Vinci, en tant que enginyer militar, pugui acompanyar i inspeccionar tota una sèrie de fortaleses al nord d'Itàlia que els Borja estan intentant conquerir i restituir-les a l'Itàlia. El control de Roma. Endavant. A veure, sí. És bo veure-ho perquè almenys he dit... Bé, és que ho he vist, eh? No és que ho he sentit. Jo ho he vist, això. Ho pots baixar? Mira, aquí, eh? El nostro prestantissimo et dilectissimo... I una mica cap a l'esquerra? Bé, aquí venia familiar, eh? Aquí, familiar. El nostre, comandam, enviem, comanem que el nostre prestantíssim i delectíssim familiar, bé, familiar, la gent diu, no, és que familiar vol dir servent, membre de la teva cort. És veritat,
però també familiar, també vol dir familiar, tal com entenem ara, un familiar, un parent, no cal que sigui el teu cosí germà, ni el teu nebot, ni el teu avi. Un familiar pot ser el cosí d'un tiet polític, és familiar, i aquell que et trobes en els batejos, en els casaments i en els funerals, aquell parent, doncs, en aquella època igual. I si a més és un enginy en construir armament bèl·lic i en assetjar fortaleses i amb tota una sèrie d'enginys per atacar l'enemic, si jo puc tenir a favor meu, millor. Endavant. Aquests dos ja ho hem vist aquí. Això mateix diu Carlo Maretti a les memòries històriques sobre Leonardo da Vinci. Veureu que no és la meva interpretació, sinó que això surt a començament del segle XIX, 1824, jo diria. Tira endavant. I diu, el nostre prestantissimo e delectissimo familiar. També ho diu, aquest document diu això, però com si no, com qui no, per què, com podia ser? A veure, això heu de posar la mentalitat d'aquests savis del segle XIX. No poden ni adonar-se'n que un pobre pagès de fill de noi d'allà de Vinci sigui parent de César Borja, que va estar secund de ser rei de la Romanya. Nebot del rei de França, parent del rei de Nàpols, emparentat amb el rei d'Espanya. Leonardo da Vinci, família, ho posen i ja està. Però nosaltres estem interpretant la història des d'aquest prisma, no?, de l'alteració, la retallada, la dislocació. Doncs ens diuen coses. I aquí diu família nostra. Sí, endavant. Perdona un moment, només una cosa. A l'anterior. És a dir, no, a la després, la que ve després. Sí. Em sembla que és a la cinquena línia... 3, 4, 5? 5, sí, a l'esquerra. Subditi? Subditi, exactament. No? Soldati et subditi. És a dir, parla als súbdits. Esclar, sí, sí. Parla això, als súbdits. No? Que el deixin passar. No. Això és una... És un salconduit. Un salconduit per als seus súbdits. Per als seus súbdits. Que tothom dels seus súbdits el deixi passar... lliure pas, saps? Ja, però és que precisament per això, llavors aquí familiar es contraposa amb súbdit, és a dir, que familiar seria realment de família. Ah, pot ser més que súbdit, sí. Exactament. Si ja parla de súbdits, doncs familiar... Exactament. És un element més que tinguis en compte. Sí, quan tot redacti t'ho faré. Després diu Leonardo Vinci. Sí, a més a més no li diuen Da Vinci, ni Da Vinci, ni Di Vinci, ni Do Vinci. Diu Leonardo Vinci. I és que més dilectissimo, a veure, clar, això és un cultisme, això és un llatinisme. A veure, en italià hauria de ser dilectissimo, amb dues T's, no? No dilectissimo. Bé, aquí hauríem de veure si realment César va escriure això en italià o com tants altres textos ha estat traduït. Però vaja, no ens entretinguem gaire, perquè està bé que ho comentis. A veure, no es diu dilectíssim i prestantíssim el nen que surt de fill d'un notari i de mare pagesa. No és dilectíssim i prestantíssim, per més autodidacta que sigui. Per tant, aquest senyor està, ell, dilectíssim i prestantíssim familiar nostre, és un familiar nostre de rang més elevat. I aleshores, de cop i volta vaig dir, a veure, això m'he d'aclarir, això ja està passant de taca d'oli. Estem un home molt culte, amb les armes reials, relacionat amb Montserrat, que és a Montserrat, o que hi ha estat, o que hi té una devoció especial, que l'acullen a totes les corts d'Itàlia, que al final de la seva vida viu una temporada bastant llarga, uns dos o tres anys, al Vaticà. Pum, instal·lat al Vaticà. Clar, qui pot ser? Què penseu que vaig fer jo? Doncs vaig començar a mirar tots els reis de Nàpols, prínceps, les nissagues del dret, del revés, les amants, els fills naturals, els fills il·legítims, allà vinga, genealogies, fins que de cop i volta, la mare que el va parir, i mira, ja ho tinc, és aquest! És el Leonard de la Rebre, que està casat amb la Joana, filla del rei Ferran I. I després dic, mort el 1475. Me cago en la mare en Tano, per poc! I dos anys més buscant, i clar, dos anys més, passen... i al final dius,
A veure, tornem a mirar, perquè no sortia, i no pot ser, i ha de ser, un personatge així no desapareix de la nit del dia. A veure, tornem, posem-hi, a veure. Ferran primer es casa amb Isabel Chiaramonte i té el fill, el rei Alfons II, que es casa amb Hipòlita Sforza i té Isabel d'Aragó. Va, Isabel d'Aragó. Leonardo da Vinci viu amb Isabel d'Aragó, viu a Pavia i viu a Milà, i entre Milà i Pavia i Milà està amb Isabel d'Aragó. Alfons II, amb l'amant Trojia Gazella, que ja devia ser molt ràpida, no es devia ser deixat per mai. Bueno, no sé, ràpida si és per fer-ho o per no fer-ho, però si es deia Gazella, per alguna cosa seria, no? Tenen un parell de fills més, potser en tenen més, però he agafat els que a mi m'interessen. Sança d'Aragó, que es casa amb Jofré Borja, per això César Borja ja era un membre de la casa reial, perquè César Borja és el germà d'en Jofré Borja, i Jofré Borja és el gendre del rei de Nàpols. Per tant, si César, que és gendre del rei de Nàpols, li diu a l'altre prestantíssim i no sé què, és que o és tant o més que ell. Aleshores, un altre fill, Alfons, que es casa en primer matrimoni amb Lucrècia Borja el 1498. I César Borja el tenim aquí. Però és que Leonardo da Vinci és l'enginyer militar de César Borja durant 1, 2, 3 o 4 anys. O sigui, cadascú opina diferent, és que 4, 3, 2, 1, uns mesos. Però és, i aquí hem vist el seu salt conduït. Però és que a més hi ha dibuixos de Leonardo en aquells territoris que César Borja està assetjant i atacant. Leonardo fa dibuixos, inspecciona i han quedat els dibuixos, i han entesos que relacionen aquests dibuixos amb les campanyes de César Borja. Per tant, hi ha una relació inesborrable, tot i que han esborrat César Borja de tots els seus manuscrits, perquè no apareix una vegada en 3 anys o 4 que haurien d'haver generat 3 volums de documents així, ni un esment a César Borja en els textos de Leonardo. Però Leonardo da Vinci, el pageset aquell del pagès analfabet i del notari, està amb César Borja. Per tant, tenim que està amb Isabel, viu amb Isabel i viu amb César Borja. Anem a un altre, com que no m'hi cabia, he fet un altre. Aquest mateix Ferran és aquest d'aquí i aquesta Isabel és aquella d'allà. Però l'he fet, he baixat una altra branca d'un altre fill per poder-nos aproximar una mica més. Amb Diana Guardato, té Joana, i aquest és el Leonardo de la Robre, que es mor el 1475, per tant, impossible de relacionar amb Leonardo. Una altra germana d'Alfons II és Elionor. Elionor es casa amb Hèrcules d'Este. Elionor d'Aragó, es casa amb Hèrcules d'Este. I tenen 4 fills. El primer, Isabel, que jo diria que n'és el 74, 75, 76, 79, sí. Isabel. Isabel d'Este. Isabel d'Este. Amant. I Beatriu d'Este, que es casa amb Ludovico Sforza. O sigui que Beatriu i Isabel, en un moment donat, viuen juntes a Milà. I Leonardo ara està amb una, ara està amb l'altra. Bé, també Leonardo da Vinci també és amb Isabel. I amb Isabel també. Isabel, si aquí ho sabeu, em sembla que és la duquessa de Màntua. És veritat, això? Bé. La duquessa de Màntua, a qui Leonardo visita, quan surt de Milà, i si de Milà se'n va no sé on, es para a Màntua. Isabel li demana uns dibuixos, i per què no sé què, que t'havia demanat un dibuix, perquè si no sé què, quan me l'enviaràs? I un quadre, oi, que diu, pinta'm, home, ja d'una vegada, tu, hòstia, ja està bé. Alfons, que es casa en segones o terceres noces, aquí poso el primer matrimoni, aquí d'aquí, però no sé si són les segones o les terceres de Lucrècia Borja, amb Alfons primer d'Este i Hipòlit. El cardenal Hipòlit, aquí Alexandre VI, li escriu en català, s'ha conservat una carta a Alexandre VI, Hipòlit d'Este, en català. I diu, home, a veure, si era fill de Leonor, que era fill del català Ferran primer, potser la llengua catalana no es va perdre tan fàcilment, no? Si el rei, la llengua del rei és el català, la de la filla, què serà? El castellà? Potser també parlaven napolità i català, i els nens igual. No ho sabem, però sabem que aquest Hipòlit d'Este, tenim una carta conservada de Leonardo Hipòlit d'Este, i Leonardo da Vinci sempre. I Leonardo da Vinci li diu, jo que sóc el teu esvisceratíssim servidor, el diu.
que perdo les vísceres per tu, gairebé, no? Val, Leonardo relacionat amb Hipòlito, Leonardo relacionat amb el germà de Lucrècia, Leonardo relacionat amb Beatriu, Leonardo relacionat amb Isabel, Leonardo amb César Borja, Leonardo amb Isabel d'Aragó, i no s'ha mort. Conclusió, no s'ha mort. Diuen que és mort per distreure'ns, no es pot haver mort perquè... Si és aquest, mireu, si és aquest, Leonardo per què viu amb Isabel? Coi, és el seu oncle. Leonardo està casat amb la germana del pare d'Isabel. O sigui que la tieta d'Isabel s'ha casat amb Leonardo de la Rovere. Quin dels dos de la Rovere, ai, quin dels dos Leonards estarà vivint amb Isabel? Un pelacanyes o un membre de l'altra aristocràcia que és prefecte de Roma, que vol dir cap dels exèrcits de Roma, gran senescal de Sicília, el gendre del rei de Nàpols, i apareix en la documentació també, cosa que despistava una mica, Leonardo d'Aragona. Diu, mira, aquest no és. Leonardo d'Aragona, no, aquest no és. I al final, oi, és el mateix, perquè el cop i volta trobes en un que diu, com que es va casar amb Ferran d'Aragó, se li va dir Ferran de Leonardo d'Aragó, i també per això les armes dels reis de Nàpols van passar a la família de la Rovere. Home, doncs potser sí que sigui què. I anem aquí. Escolta, en Ferran no, amb la seva filla, que no es va casar. No, però les armes d'en Ferran li passen. Sí, sí, però que sí que es va casar en Ferran d'Aragó, bueno, seria... Perdó, perdó, rectifico. Aleshores, si és aquest també de la Rovere, el mateix, per què està amb Hipòlit d'Este, amb Beatriu i amb Isabel? Per què hi té aquesta relació que tots els... En aquí tots els cronistes en parlen, aquest no tant. Aquest en parla un autor del segle XIX que troba una carta exhumada, la troba ell i la publica. Ell ha trobat una carta en un arxiu de no sé què, de la lletra de Leonardo, que està relacionat amb Hipòlit d'Este. I un altre diu, no, no és la lletra de Leonardo, és una lletra d'un altre que no sé què. Bé, sigui la lletra d'un o la lletra d'altre, està relacionat també amb Hipòlit. Per què es relaciona amb els Este? Fill de Leonor d'Aragó i d'Hèrcules d'Este, que perfectament podrien dir-se Isabel d'Aragó i d'Este, Beatriu d'Aragó i d'Este, Alfons d'Aragó i d'Este i Hipòlit d'Aragó i d'Este. Es poden dir tranquil·lament, eh? Per què? Si és aquest, és que és l'oncle. Està, és l'oncle, l'oncle ben situat, l'oncle experimentat, l'oncle amb coneixement, instrueix, no? És a la cort i instrueix els seus familiars, els seus parents. I a més, aquí he apuntat una cosa molt curiosa. Fixeu-vos que Isabel, ai, Lucreci, es casa amb Alfons el 2 de febrer de 1502. Aquell document que us he ensenyat de César Borja tractant a Leonardo, el nostre familiar, és del 18 d'agost de 1502. Es casen al febrer i l'altre algú diu, ei, parent, abans no eren parents. O potser ho eren molt més llunyans, amb molts rebots, ara no. Per què Leonardo està amb César Borja? Doncs perquè Leonardo és l'oncle del marit de la seva germana. És com si fos el meu oncle. Per això, si fos aquest, Leonard seria l'oncle també, l'oncle polític de César Borja. És clar que treballen junts, només faltaria, no? Està amb els seus parents més íntims. Jo primer pensava que eren més remots, però a mesura... Ara, 1475 diuen que és mort. Això, clar, com hem treballat ja altres morts, que ja, jo treballava un personatge d'en Colom, que és en Pere Vázquez de Saavedra, que és mort 3 vegades. És fantàstic això, no? Morir-se 3 vegades, perquè no em passarà a mi, no? Algun dia, no? Clar, et mostres, mira, al cap de 2 anys tornes a aparèixer en un altre lloc i al cap de 2 mesos apareixes en un altre. En el cas d'una mort, aquesta gent es moria 2 o 3 vegades, però no és que es morissin realment, és que els fan morir. En Cristòfor Colom també diuen, no pot ser, perquè aquí hi ha un document que diu que es mor, l'altre diu, no, es mor el 92. I no, escolta, aquí molta gent que la donem per mort era Amèrica. Els historiadors catalans encara no s'han adonat que molts catalans anaven a Amèrica, i trobareu una creueta, la gran Ciclovèdia, mort el 1492, mort el 1492, mort el 1492. Segurament eren a Amèrica, i com que ja no els trobes més, es pensen que són morts. Bé, aleshores... Perdona, això que dius,
que són partides de defunció o simplement notes a peu de pàgina que era mort. Exacte. Troben... Això que dius del Colom i tot això. Sí, sí. Hi ha un dels primers que fa l'arbre genealògic dels Colom de Barcelona, quan parla d'en Joan Colom i Bertran, sí, diu, sí. Mort 1492. O sigui, a partir del 92 ja no el veiem més. És el Fonda, no? Es diu... No, no, no. No parlem d'un document, sinó que un senyor investiga un personatge i li desapareix. Un senyor investiga. I de cop i volta li desapareix i quan fa l'arbre genealògic diu, hauria ser mort el 92, perquè ja no el trobem més. Doncs aquí, perdona, aquí no és que el trobem, que algú interpreti que és mort, no, apareix a tot arreu. Leonardo mor al 75 i el seu germà Joan agafa els mateixos títols d'ell, duc d'Arsa i Sora i prefecte de Roma. Els títols passen al germà i tothom diu mort, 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 mort. Ara, clar, de cop i volta, que això també ho comentàvem amb alguns investigadors, amb en David Grau un dia diu, a veure, he fet un article, que el trobareu al nostre web, diu, és estrany, no, que un prefecte de Roma, que és com el cap militar dels exèrcits de Roma, no aquests quatre soldats ornamentatius del Vaticà, Roma era un estat sobirà, i tenia exèrcits, i feia la guerra aquí i allà, i s'aliava amb França quan convenia, i després amb Espanya, o amb Venècia, o amb Nàpols, canviava, i tenia uns exèrcits, al cap dels exèrcits hi havia Leonardo de la Roca, que a més tenia com un títol, no com un títol, tenia el títol de duc d'Arce i de Sora i gran senescal. A més era el... Ah, clar, perquè em falta una part dels de la Roca. Quan Lleonard és el 75, és encara el prefecte de Roma, és el nebot de Sixte IV. I després serà el germà del... Era mentrestant, el 75, és encara el germà de l'abat de Montserrat. Perquè del 72, de 1472 a 1483, l'abat de Montserrat és Juliano de la Rovere, el que serà papa Juli II. I resulta que aquest senyor es mor al 75. Germà d'un cardenal, nebot d'un papa, príncep de Nàpols, cap superior dels exèrcits del Vaticà i gendre del rei. I no hi ha ni unes exèquies, ni uns funerals, ni unes misses. I algú ha apuntat, sí, i el van enterrar, clar, sense tot això, perquè no ho tenim, i el van enterrar en aquella església, en aquella capella. I no hi és. Per tant, pot ser que estiguem també davant d'un muntatge per despistar, perquè a partir del 75, el 76 o el 77 és quan precisament i justament Leonardo da Vinci es munta el taller, la botella dels seus estudis i experiments i quadres i comença a pintar ja com un pintor independent, no al servei d'un taller, del taller d'en Verrocchio. Per tant, jo penso que ha de ser un muntatge. Si en Leonardo de Rover és mort, no tenim Leonardo da Vinci. I si tenim Leonardo da Vinci, és que ha de ser Leonardo de Rover, perquè no hi ha ni una relació documentada entre Leonardo da Vinci i els papes des de la Rover. O sigui, què fa Leonardo da Vinci vivint al Vaticà? Què fa vivint amb Isabel d'Aragó? Isabel d'Aragó podia haver estat reina, i els cronistes ho diuen. El seu pare, per millorar les relacions diplomàtiques amb els estats d'Itàlia, va preferir casar-la amb el Gian Galeazzo Sforza abans que donar-li la categoria de reina. És la filla d'un rei, podria ser reina. I la sacrifica d'alguna manera per millorar les relacions diplomàtiques entre els estats d'Itàlia. Què fa Leonardo da Vinci aquí? El Pagerol, sense estudi, educant Isabel, tenint cura del casament, del casament també de la seva cosina, de Beatriu, també fa tot un muntatge escènic, amb música, danses, unes festes amb uns astres, amb unes coses que penjaven, una màscara que diuen dels planetes, en què els planetes parlen i porten un missatge als mortals. Fa tota una sèrie de toca un instrument, inventa instruments de música, té cura, tota aquesta escenografia és bé. On ho ha après això, Leonardo da Vinci, si no tenia coneixements? Jo segueixo pensant
que ens cal focalitzar molt ara l'atenció en la mort d'aquest senyor, i de mica en mica ja anirà sortint. Ja dirà un que això no pot ser, això és impossible, aquí, i el bosson li escaparà també doncs, de cop i volta. El príncep da Vinci anirà sortint, perquè la informació hi és, el que passa que jo no fa pas tant que hi treballo. Eh? Avui és la primera conferència que faig així en públic, intentant resumir una mica la totalitat, però que no pot ser. Però a donar-vos algunes pinzellades perquè comenceu a prendre consciència realment del que hi ha. I davant. Bé, finalment, quan jo vaig dir ara sí que ja ho tinc. Aquest quadre l'hem vist milers de vegades, no? Surt en aquella en el món de Sofia, si us heu llegit aquell llibre, el món de Sofia, el món de Sofia, el manual de filòsofos per l'eternitat. La majoria de les edicions anaven amb aquest quadre, la portada i tantes altres, entre els altres llocs que surt. Aquí és una restauració poc afortunada. Jo penso que és poc afortunada, respecta molt els colors originals, entre altres coses, perquè aquest no pot ser un color budista, sinó que era una túnica rosa. Els cronistes ho diuen. Tothom diu que aquest pot ser, això no és cert, però pot ser, aquest pot ser Francesco Maria Sforza, que era molt molt jovenet, i el pinten com a la filòsofa Hepàtia. I el pinten, que era molt jovenet aquí, i li agafen la cara i li donen la forma de dona. A veure, aquest d'aquí és en Rafael. Aquest d'aquí és en Rafael. Aquest pot ser Juli II, el papa. I, evidentment, aquest és Leonardo da Vinci. Tires un segon endavant. Veieu? Túnica roja. Per què? Perquè tothom diu que a Leonardo li agradava vestir com de forma extravagant i aristocràtica. Diuen, aristocràtica. I vestia d'una forma que no vestia ningú. I és amb una túnica rosa. Aquí ho tenim. Ara bé, fixeu-vos una cosa. Quan Rafael comença a pintar això, el 1603, acaba Francesco Maria, acaba de ser proclamat duc d'Urbino. 1503. Francesco Maria de la Robre és duc d'Urbino. Agafa Rafael, que es diu Sancio d'Urbino, o Urbino i Sancio, i el porta al Vaticà. A on el porta? Doncs a pintar les estances del de la Robre. Un de la Robre, duc d'Urbino, agafa un Urbino i el porta a pintar les estances dels de la Robre. En aquestes estances doncs, hi surt ell, Rafael, hi surt el duc, el seu protector, Francesco Maria, i surt Juli II, que és Julià de la Robre, i en altres escenes hi surt Francesc de la Robre, Francesco de la Robre, que és Sixte IV. Els entesos, perquè m'he hagut de llegir una mica temes sobre l'escola d'Atenes, els entesos diuen, està clar que Juli II, que és el promotor d'aquesta obra, el que vol és immortalitzar per sempre el prestigi de la seva família com una de les famílies més poderoses d'Itàlia i perquè tot el món en quedi constància eterna. Ara ho he exagerat una mica, Eterna, però sí que diuen que és que vol que quedi fama, prestigi, constància i que per això es fan pintar les seves cares en les diverses estances dels de la Robe al Vaticà. Doncs bé, qui hi ha al mig de les estances dels de la Robere? D'unes estances fetes pintar pels de la Robere, protegit per un de la Robere o un pintor de la protecció del de la Robere per altir la família de la Robere? Qui hi ha al mig de tot aquest prestigi? Tires endarrere, veuràs qui és el de la Robere de Sarajevo. Qui és? Hi ha Leonardo da Vinci. Com Leonardo da Vinci a la fama eterna dels de la Robere? No serà que és Leonardo de la Robre? Si és Leonardo de la Robre, encaixa en el lloc que li toca, al mig de les estances dels de la Robre, pintats pels de la Robre, per enaltir els de la Robre. Aquí sí que tindria sentit Leonardo de la Robre, però Leonardo da Vinci, què fa aquí? No es pot explicar. De fet, ningú no ho explica. Tothom diu, sí, és Leonardo da Vinci. Sí, sí, Leonardo da Vinci. Mireu, porta la túnica rosa, com el descriuen els seus contemporanis. Però ningú pot explicar què fa el pageset, al mig dels savis, de tots els savis,
fent una síntesi de la filosofia, perquè això només hi ha una altra cosa que aquí hauríem de fer, història de la filosofia, del coneixement i de la cultura. Qui fa la síntesi entre paganisme i catolicisme? On es fa la síntesi a Europa o al món d'aquell moment entre paganisme i catolicisme? Ho fem nosaltres. Ho fem nosaltres. I nosaltres som després els que ho portem pel món. Aquí té el Timeu. Això algun polític espanyol diu, coño, Timeu, què? I mira, ens estan timant encara. Es veu que aquest té el Timeu, que és el Timeu, és la síntesi dels coneixements dels clàssics de Plató. Esclar que ell representa Plató, és veritat, però la cara és la de Leonardo da Vinci i d'això no hi ha ningú que en dubti. Hi ha dubtes d'altres, però que tothom reconeix que aquest és Leonardo da Vinci, ningú no ho posa en dubte. Per tant, tindria sentit per mi que no fos un Vinci qualsevol, sinó que si és Leonardo de la Robe, l'estem encertant demà. I aquí vaig ser quan vaig tenir el moment de l'habitació espiritual. És aquest. I només pot ser aquest. I tot el que ells diguin que no és aquest, ens enganya. Endavant. Aquí el veieu amb la túnica rosa, amb el dit en l'aire. Una altra cosa que després aquest... té uns referents molt clars, que no toquen avui explicar, que si no és... Qui és, després? Qui és aquest Leonardo realment? A quina família pertany? Qui són els de la Robert? Això ja és una altra tunda. Però de moment té l'apuntament aquest, que diu, indicant el que toca indicar. Endavant. I evidentment, aquest és el seu rostre. Com anem de temps? El rostre conegut de tothom. Però atenció, perquè és molt, molt interessant el que us vull llegir. Tornem aquí al text perquè no us ho creureu si no em sentiu. Aquí el veieu, no? Aquí hi ha algú que dubti que aquest és Leonardo da Vinci? Aquesta és l'icona més universal, més referenciada, més estesa, més reconeguda de Leonardo da Vinci. Algú que digui, no és Leonardo. No. Tothom estem d'acord? Passa res. A veure, 50, 60, 70 anys, quants n'hi feu? 80, no? 80 llargs. 78. Qui té, a veure, perdona, aquí algú té 75 anys o més? No? Sí, tu tens 75 anys. Vine aquí, sisplau. No porto barba. No, és igual. Mireu la cara. Va, deixeu-me. Mireu la cara. La profunditat, els solcs dels ulls, la profunditat de les arrugues. Té alguna arruga, però aquestes són gairebé esculpides. La profunditat de les arrugues, la comissura dels llavis caiguda. Mira. No, això vol dir que les carns estan cedint. Estan cedint, O sigui, algú ha dit 80. Més de 80. Més de 80. Jo penso que en té més de 90. Però és una conjectura. Primer tu el mires i dius... Perquè jo he conegut gent de 90 anys i no estan tan de viu. No és que, a veure, no comparem el segle XX, el segle XVI, Jordi, hòstia, com sempre, ja estàs manipulant-ho tot. No, a veure, un cos és igual, el segle XX, el segle XIX, el segle XVIII, el segle XVII i fa 5.000 anys. El cos envelleix igual. Anava ben alimentat, sí, de ric. Sí, sí, clar. Una cosa és que no siguis un llenyataire o un traginer, però de fer alguna persona que pinta o que escriu, un notari, un papa, un cardenal, un mestre, un metge, segons quins metges, no? I el cos no el forcen d'una manera allò carregant. Hi ha gent que ho camina així, no? De tant de traginar, no? Però aquest home no. Tothom diu que... dibuixava, pintava, opinava, escrivia, viatjava, anava a la corda d'una, a la corda d'altra. Ell, fins i tot, Vasari diu que un dia anava allà a pintar el Sant Sopar, s'estava dues hores mirant, feia una pinzellada i se'n tornava. I diu, ostres, quina pinzellada. No acabava mai, però la pinzellada era meditada.
Per tant, no és un home que hagi fet un esforç físic terrible, tant que l'envelliment és natural del mateix organisme. I això costa una mica arribar-hi, perquè en Colom també diuen igual, no, no sé què. Bé, en Colom li diuen bellíssim i no pot tenir els 50 anys, no eres vell. Aquí tothom diu que en Lleonard va morir bellíssim, ancià, d'edat molt avançada també. I coi, i aquí teniu el retrat, però analitzem. Diu, el 1519, Lleonard, sobre quan es mor, el 1519, no és aquest retrat, Lleonard es mor quan té, el Lleonard oficial, 67 anys. 67 anys quan es mor Lleonard oficial. Aquí diu, ostres, potser no és l'Antoni Beatis, que el van a veure amb el cardenal Lluís d'Aragó, el van anar a visitar poc abans que morís, reporta al seu diari que en Lleonard era un home vell de més de 70 anys. Venim dels últims a visitar-lo i a veure'l, i explica els quadres que té i que tenia, diu, gai, no pinta perquè té la mà dreta paralitzada. I els entesos diuen, no, havia de ser l'esquerra perquè tots sabem que era esquerra. Sabem o no, però aquests que hi eren, diu, té la dreta paralitzada i ja no pinta. Però d'aquest diari se'n conserven dues còpies i a cada una se'ns diu que té una edat diferent. Això vol dir que l'edat els preocupava. Roberto Zaperi diu que en una primera versió del diari escriví que Lleonard, aquest cardenal, tenia llavors una edat de més de 60 anys i va indicar l'edat en xifres llatines. En una segona versió, en lloc de 60, va escriure 70. Podem dir, com sempre, que de 60 van passar a 70, o de 70 a 60, o podem dir que hi havia un text anterior que s'ha reduït en una còpia a 70 i en una altra còpia s'ha reduït a 60 per anar-lo aproximant a l'edat d'aquest Leonard Vito que ens estan venent, no? Que ens han vingut venent fins ara. L'edat, si l'edat s'escurça, és que se'ns està intentant inocular un altre personatge. Tant el Còdex Maclavecchiano com en Vasari ens diuen que l'edat en què es va morir. O sigui, no, l'edat no és una cosa que no sapiguem. Molts textos i autors de l'època ens ho diuen. El Còdex Maclavecchiano o Gaddiano ens diu que tenia 72 anys. Més de 70. En Vasari ens diu 75. Però el que és curiós d'en Vasari és que ho fa a l'edició de les Vite de 1550 i a l'edició de les Vite de 1568. En les dues edicions ens diu que Lleonard tenia 75 anys. Però sabeu que entre la primera i la segona edició hi ha retocs, espurgades, correccions, coses esbiaixades, i si afegeix coses se'n treuen i els entesos no saben ben bé què hi passa, però diuen que s'intenta millorar. Bé, no sabem si es millora, jo no sé si es millora o què, però que hi ha molts retocs i correccions. Ara, l'edat es manté inalterable, 75. En canvi, en Francisco Pacheco, el seu art de la pintura, també ens diu que són 75. I en aquell gravat que hem vist abans de les quatre barres d'en Francesco Allegrini d'aquella edició de 1766, també diu que nascut el 1445, no 52, i mort 1520, o sigui, 75 anys també. Ludovico Dolce, el seu diàleg de la pintura, ens diu una cosa extraordinària. Ens diu, Lleonard es va morir bellíssim de molts anys. Bellíssim de molts anys, no són 60, ni són 70, 80 seria potser bellíssim, o seria de molts anys, però bellíssim de molts anys vol dir molt vell, de molts anys. I això, en una mentalitat, vol dir quasi 100 anys, o potser 100 anys, o més de 100, No ho sabem. Però sí que ens diu això. Ara bé, en aquest dibuix que hem vist aquí, que tothom reconeix que és un dibuix autògraf, i que és la seva imatge més fidel, tenim que per la majoria de crítics està dibuixat pels volts de 1512. De cap de les maneres em sembla acceptable que aquí, el Lleonard, com a molt, tingués 64 o 65 anys, o pel cap baix 58 o 60, si fem cas dels qui daten l'autorretrat el 1510 com fan Zollner, o com fan Clark el 1512.
O sigui, 58 anys aquí és impossible. Llavors la gent ho accepta, que aquí Lleonard tenia 58 anys. No pot ser que Lleonard tingui 58 o 60 anys, perquè és evident que som davant d'un home molt, molt vell. L'autoretrat conté la part baixa, aquí no ho tinc, però sí que l'hi conté, i podeu mirar si teniu els dibuixos les completes d'en Frank Zollner, tant sigui en un volum on els dos últims acaben de sortir. Es pot veure una anotació aquí baix, escrita també amb una mà desconeguda, diu en Bramley, certament, una mà del segle XVI, conté el nom del pintor, en guix vermell, el text que diu Leonardo Vincius, no diu Da Vinci, i a sota encara s'hi pot llegir en negre. Ritratto di se stesso assai vecchio. O sigui, retrat d'ell mateix, prou vell, o força vell, no? Kenneth Clark ens diu que aquest dibuix, en Lleonard es representa a si mateix com una persona d'edat avançada, malgrat que sabem que representava una edat més gran que la que tenia. Ja comença algú que diu, sí, sí, és d'edat avançada, però és més gran que l'edat que sabem que tenia. Per què passa això? Passa amb tothom, això? Continua dient que és l'únic retrat que tenim de l'artista, dibuix en guix vermell, fascinant i sumament detallat, que realitza quan vorejava els 70 anys, encara que sembli més gran. Diu Franz Capra, en aquell estudi sobre Lleonard científic. Beltrami, Luca Beltrami, ens reporta que els biògrafs vincians li atribuïen l'edat de 75 anys i més. Per tant, que ja reconeix que ja en un temps pretèrit del qual jo no en tinc coneixement ni tampoc sé quins són aquests biògrafs, es reconeixia que Lleonard tenia més de 75 anys. L'Àngel Olapes, en una biografia sobre Leonardo da Vinci, un adelantado de la ciència i l'arte, ens diu que li costa molt de creure que Leonardo tingui l'edat que té i constata que l'home havia envellit sobtadament. O sigui, de cop i volta tens 50 anys i de cop i volta 80. Diu, havia envellit de cop i volta. Villena, que també és un altre autor que parla de Leonardo, diu, sabem, i he repetit, que Lleonard estava revellit. Tothom ho diu, estava revellit, havia envellit. Diu, però tant, però tant. Roberto Paolo Ciardi ha intentat polir aquesta anomalia interpretant que Lleonard es dibuixava a ell mateix, però en el futur. I escriu, és encara possible suposar que Lleonard, que havia llargament estudiat, analitzat i representat les metamorfosis físiques que distingeixen i assenyala l'edat de l'home, això és, infantesa, puerícia, adolescència, bellesa i decrepitud, hagués volgut recordar el seu aspecte del temps passat i alhora imaginar i descriure's a si mateix més endavant en els anys. Perquè això li donava, clar, com més vell et pintes a tu mateix, més presència de savi tens. Feinberg pensa que el personatge escabellat amb els cabells enroscats i llargs, trets feixucs dibuixat en el famós presumpte autorretrat de Turí i en altres dibuixos d'en Lleonard, és, òbviament, un altre home. No poden entendre aquest sigui, eh? Un diuen que està més envellit, l'altre que es pinta en el futur, l'altre que perfecciona la bellesa perquè així vegem que és més savi, que envelleix de cop, aquest ja diu, no, és una altra persona, abans que no ho veieu. I a partir d'aquí, tota una sèrie d'entesos, com Robert Payne, que és un personatge molt lúcid, en aquest punt és una mica més contundent del compte i diu, per tal com el llegendari Lleonard barbut i de front arrufat de retrat que apareix el retrat de Turí amb prou feines pot ser reconciliat amb el Lleonard real, com que no pot ser reconciliat aquest retrat amb el Leonardo que todos sabemos, no pot ser un autorretrat d'ell mateix, sinó del seu pare. Aquesta imatge mostra, diu, un home d'extrema bellesa, profund i sever, amb el front arrufat, petits ulls cavernosos, un nas carnosament pesat, llavis prims ben comprimits, cabells i barba cascarejant com un salt d'aigua, i té sobre el rostre, així bruscament dibuixat, una mirada d'orgull amarg i de menyspreu pel món i tots els seus fruits. Però tot i això,
Per ell no és un autorretrat del Lleonard. Espero demostrar persuasivament que és un retrat del pare del Lleonard, als 80 anys d'edat. I algú que s'hi acosta i diu, és veritat, aquí som davant d'un home de 80 anys. És el pare, eh? La Mike Vorluersen, seguint també les passes d'en Payne, una dona molt interessant que després veureu per què, si teniu paciència, veureu per què, ens diu, ella tampoc creu que sigui la cara del mestre, i ens diu, el dibuix considerat un autorretrat d'en Leonardo da Vinci no és certament un retrat del gran mestre, que mostra un home a l'edat de 70 o 75 anys. A Leonardo da Vinci no va tenir mai la fortuna d'arribar a aquesta edat. Diu, o bé mostra el seu pare, Ser Piero da Vinci, o el seu benvolgut oncle Francesco da Vinci, ja que amb dos morien a l'entorn de 80 anys. Per ella, no pot ser ell, sinó que ha de ser el pare o l'oncle. Està clar, no? Doncs que no som davant d'un personatge, del personatge de Leonardo, sinó d'una altra persona. I finalment, aquest el vaig conèixer ara aquest desembre quan vam anar a buscar informació per fer el documental de Leonardo da Vinci, que com tots sabeu encara estem aquí recollint virosca. Vicenzo Bagnato considera la imatge encara molt més bella i assegura convençudíssim que és possible demostrar que el rostre que fan passar pel seu autorretrat, diu, i que volien enviar a Mart, no sé qui ho volia fer, diu, és, en veritat, un retrat que ell feu del seu avi. Conclusions. L'autorretrat d'en Lleonard representa un home molt més vell del que ens diuen que va ser i que llavors o aquest retrat no és en Lleonard o en Lleonard no va néixer a la data que oficialment s'ha estipulat, perquè realment el Leonardo que se'ns ven no és el Lleonard real i justament una imatge real de Lleonard fa que tot trontolli, que no la puguin reconèixer, però són incapaços de dir no, tot el que ens han donat és escòria. És un muntatge. S'equivoquen, penso, quan creuen que el retrat no és del gran mestre, perquè el model de Turí serà pres després al llarg de tot el segle XVI, i del XVII, i del XVIII, i del XIX, i del XX, i encara el segle XXI, serà pres com a model per a tots aquells que han volgut que el Lleonard tingui un rostre. Tots li apliquen aquest. Això tindria un sentit si ho féssim ara, però és que a la mesura que anem tirant endarrere, veieu que a les vides del Vasari ja hi ha aquesta cara d'home molt vell, i en altres gravats del segle XVI ja hi ha aquest home amargut, i en el Sant Sopar, que en Paolo deia, aquest és el Lleonard, i l'hem vist que també el prenen, que podríem prendre'l com a model, altres com allò és del 1503, tothom diu, aquest d'aquí al mig, en l'escola d'Atenes, aquest és el Lleonard. Doncs perquè el pinten així, amb aquella cara i amb aquest... Doncs segurament perquè aquest és el seu retrat, no? Una pregunta, Jordi. Sí. Quan està establert que va néixer el... 52. No, de la Rovere el fan néixer i morir, neix el 45 i mor el 75. 1445-1475. Clar, si s'equivoquen a la data de la mort... Només hi afegim 7 anys. Respecte al 50 anys. No, s'ha d'estudiar, o sigui, aquí es barregen personatges, els personatges se'ls apliquen unes dates, no, de vegades se li aplica la data del personatge fictici, o no, d'un personatge real, però que no té res a veure amb el que nosaltres estem defensant. Jo et dic, Leonardo de la Rovere oficialment, mires una biografia de la família de la Rovere, 1445-1475, 30 anys, és impossible. Com a mínim el 75, jo penso, i que vosaltres potser podeu, dic jo, si sortiu amb la sospita que potser tinc raó o que potser podria tenir-ne, doncs resulta que no es mor el 75 perquè a més el trobem amb el cognom canviat, i aleshores amb el rostre, amb tot és molt evident que aquest senyor no mor el 75, que aquí hi ha un joc de retocs. Atenció, perquè després encara és més fantàstic el que ens diu el Ludovico Dolce. Abans us he dit que el Ludovico Dolce va escriure el 1000... ara no tinc la dada aquí, però és el 1560 i tants, escriu un llibre que és el diàleg de la pintura, dit també l'Aretino.
I és un debat sobre temes de pintura. Lodovico Dolce és aquell que ens ha dit abans que Llorarà es va morir bellíssim de molts anys. Però després puntualitzava. Fou llargament afavorit i infinitament honorat d'en Felip, duc de Milà, i del liberalíssim Francesc, rei de França. Que Lleonard va estar a la cort de Francesc I de França, no ho dubta ningú. El que es dubta és si el rei de França i ell es veien cada dia, com diuen les biografies, i si finalment el rei de França, quan va saber que Lleonard es moria, el van a veure, i Lleonard es va morir abraçat amb els braços del rei de França. Es dubta això. Però que Lleonard era a la cort de França, ningú no ho dubta. Ara bé, fixeu-vos que us he dit que fou llargament afavorit, infinitament honorat, de Felip, duc de Milà. Coi, qui és aquest Felip? Perquè abans diuen que el va afavorir el duc Sforza, Ludovico Sforza. Uns altres diuen, no, Gian Galeazzo Sforza. Però uns altres el faran a Milà a l'època de Francesco Sforza, que mor el 66. Qui romanços és aquest Felip, duc de Milà? Entre Felip de Milà, Felip Visconti. Mor? Quan mor Felip Visconti? Mor el 1447. Per tant, el duc Felip Visconti de Milà va ajudar a Lleonard en els seus projectes abans que Lleonard nasqués. O bé, estem parlant d'un altre Lleonard. Perquè si mor el 47, què el va ajudar? Quan naixia? Home, no és un projecte artístic néixer, oi? Ja, però que no ho dic. Per tant, ajudar-lo en un projecte, jo pressuposo que si podies començar a pintar entre els 14 o els 12 o els 15 necessites uns anys d'aprenentatge, més els primers anys, doncs un mínim de 20 anys, 18-20 anys has de tenir perquè començar a tenir projectes propis. Restem 20 anys del 47, ens anem al 27. Això ja ens quadra més, el 27. Oi? Un personatge nascut al 27, està clar que pot ser aquest. Ens anem ja cap ben bé als 90 anys. De tot plegat, en podem treure tres conclusions del que he arribat fins aquí. 1. Si té raó en Dolce, que el duc Felip Visconti el va ajudar, que no va ser Felip Visconti qui el va ajudar, però enteneu, posen sempre noms, però esclar, el que ens importa és que a la seva ment algú abans del 47 ja el va ajudar a progressar. Per tant, conclusió, si té raó en Dolce, és que tot el que se'ns ha dit dels seus pares és mentida. Fora el notari de Milà i la pageseta analfabeta de Vinci. No ha nascut el 52, perquè si el 47 ell ja feia projectes i el duc de Visconti l'ajudava, però fixeu-vos que sempre el relacionen amb Milà, el Visconti, Francesco, l'Sforza, sempre a Milà. I d'altre, que no hauria nascut ni a Vinci, ni seria un de Vinci, ni res semblant, no? Per tant, aquí tenim una prova bastant contundent que s'ha d'anar lligant amb tot el que us vinc dient, que us estic fent un resum molt resumit d'un llibre de més de 200 pàgines, no? Perquè entengueu rapidíssimament que això és un muntatge, però és que entre el muntatge tenim les traces per ajudar-nos a desmuntar i mentre el desmuntem a recrear el personatge real. Endavant. Aviam. Bé. Aquest, en dia en Paolo, en els seus estudis que fa del Sant Sopar, pensa que aquest pot ser Leonardo. Que sí que, Paolo, tu penses, oi? Doncs si aquest pot ser Leonardo, té una cara molt semblant, també. No era mort, l'estan pintant. Endavant. Bé, hi ha qui defensa també, no he trobat aquí una gran estesa ni un gran aplec d'erudits que defensen que per pintar la Capella Sixtina Miquel Àngel es va inspirar en el personatge de Déu també amb la cara de Leonardo. I tu dius, home, doncs potser sí. Entre altres coses, perquè Leonardo és un model atractiu, entre altres coses perquè diuen que era un dels homes més guapos d'Itàlia, més ben plantat, més ben proporcionat, més elegant, més culte, que amb una gran conversa, que li agradava vestir d'una forma... Bé, però es veu que estava molt ben proporcionat i clar, de seguida el podien agafar per model, però si a més a més és un de la Rovere i la Capella Sixtina la va fer construir de la Rovere i continuar un de la Rovere, no?
Però què posarem aquí com a gran consciència pensant, activa, creadora i transformadora, no? Perquè Déu, d'alguna manera, ho puguem definir com vulguem, però una energia transformadora de créixer, d'extensió de la llum, del pensament, de la vitalitat, de la transformació... Bé, doncs aquest senyor, al segle XV, era tingut una mica per això. I aquí està tocant el dit d'algú, que no sé qui us podeu pensar que s'assembla, però jo no sé si estem una mica en Pep Maiols quan si poguessin tirar una mica endavant, però després ho analitzarem, perquè després té un sentit, perquè que són la família, es pinta ella. Però està clar, aquest no hi entrem ara. I aquest sí que ho sembla, i de fet hi ha gent que ho diu, poseu Leonardo has got in Sistine Chapel i us surt. Per tant, endavant. Paolo pensa que aquest núvol aquest rosat on està Déu, sí. és un cervell. És un? Un cervell. Sí, el dibuix d'un cervell. El dibuix d'un cervell, el núvol. Ah, sí, si es veu al complet, es veu el cervell. Ah, podria ser. El de l'altre per la meitat. Ah, sí, no, sí, això. És una altra conferència, aquesta. Gràcies. Aquí ho teniu. Les faccions, aquest front ample, el nas recte, aquesta entradeta aquí, la barba tan típica d'ell, aquests llavis molsudots, sembla, no podem dir el 100%, algú ha apuntat la possibilitat i un altre que ho és, jo penso que ho pot ser, i per això us el presento també. Clar, penseu que estan a dintre de la casa dels de la Rovere, que són... Els de la Rovere que ho estan impulsant, la Capella Sixtina està supervisada dia i nit per Juli II, que va allà a mirar, a veure tu, què fas, no, això, l'altre, no, això és bo. I fins a un punt que aquell en Miquel Àngel agafa i fot el camp. És un dia que van a pintar allà i el soldat que feia la guàrdia no el va reconèixer. I va i fot el camp. Va, ja, digue-li aquell que ja s'ho farà. I què fa el Sant Papa? En busca un altre? Prepareu un carruatge. I a la vera, pujar-ho. Va agafar el salt al festo. Agafar-lo, vinga. El salt al festo. Aquí també. El color. El nas recte, els llavis, és molt... També com a Déu, aquest és Déu, també, en un altre moment. I també, curiosament, va vestit de rosa. Endavant. I després, jo no puc assegurar, i això no he trobat a ningú, però dic, clar, home, on és aquesta imatge? A la tomba de Juli II. Juli II, l'impulsor de la Capella Sixtina i de les estances on pintarà en Rafael quan es mor. També és un altre enigma de la història. On és? On són les 30 estàtues de Miquel Àngel? Perquè aquí n'hi ha una. Però el disseny era pactat i convidat amb 30 estàtues. I aquesta capella havia d'anar a dintre del Vaticà, no a la capella de Sant Pietro in Vincoli, no? És això? Sant Pietro in Vincoli. Doncs allà, si us hi fixeu, ostres, el front, el nas recte, aquests llavis mossos, podia ser, jo ho proposo aquí, no és que m'ho cregui, però és curiós perquè representa també molt l'estètica aquesta, els paràmetres, algú entès en fisionomia i totes aquestes coses hauria d'analitzar i passar per l'ordinador i fer-li la volta i tot això que es fa amb les tècniques modernes, però barbota, nas, front, mirada, actitud, és l'actitud desafiant, no?, de Lleonard. Després hauríem de veure Moisès, quina relació hi pot haver entre Moisès i el personatge real de Lleonard, no?, però l'estètica i la semblança és molt colpidora. Endavant. Bé, i aquí el teniu d'una altra manera. Veieu o no? De perfil? Veieu o no? S'assembla, no? No és en Lleonard aquest. Que és un cap rapat, no? No és en Lleonard, és Juli II. Resulta que quan vaig començar a dir que en Lleonard era el germà de Juli II o que el podia ser, en Manel del Castillo, que és pintor, em diu, nano! Mira't això, mira aquest nas, mira les barbes, si em representen igual, però si quasi són iguals, jo em pensava que... Bé, s'assembla molt, no va rosa, però el perfil és molt semblant. Si és Juli II, coi, és normal que s'assembli, perquè és el germà. Endavant. Aquí teniu Juli II. Aquí no s'hi sembla tant, aquí s'assembla més
en aquell començament que està amb el dit amunt de l'escola d'Atenes, aquí endavant. I aquí també s'hi sembla molt. Aquesta és l'estàtua jacent de Juli II que hi ha en el Panteó. Aquí amb aquesta barba encara no desenvolupada també s'assembla molt en aquell lleonar que segons en Paolo Pellegrino està al Sant Sopar en el bàndol dels que estan en contra del Moro, i que està en aquella primera imatge petita, s'assembla molt també en aquí. Bé, això són conjectures, Hi ha coses certes, us he dit, hi ha les genealogies que són certes, els escuts d'armes, els coneixements, tot, però ara aquí estem en un camp en què les imatges ens poden ajudar a arrodonir algunes conjectures que no podem constatar de cap més altra manera. Sí. Passo? Sí. Bé, i aquest és el que us deia. No us recorda ningú? Esclar, heu de ser basats, El David de Miquel Àngel. No. Vols dir l'Angelet, aquell? S'assembla a algú, jo dic, s'assembla a algú. Tira endavant. Tira endarrere. S'assembla, no ho puc dir-ho, clar, ningú ha apuntat. Per què ningú ha apuntat? Perquè, bé, no ho sé, però ningú ha apuntat. O no he sabut veure, perquè potser si en lloc d'estar 4 anys mirant el Leonardo, estic 4 anys mirant textos i gravats i documents de la Capella Sixtina, potser algú ho digui, no? Però jo no he sabut veure, però sí que em crida molt la curiositat aquest nas una mica així en forma de tobogan, aquesta barbeta, aquest cutis tan fi, el cos està, no té gaire relació amb el cos, és per impressionar, no? Però la cara sí que intenta que fos una cara curiosa. Tires endavant. Veus? El nas aquest una mica envoltat, aquesta barbeta. No sé, tira endavant, una altra? No. Tira tirant endavant, veieu? Aquí s'hi sembla, l'he captat una mica més de... Podria ser-ho, jo no dic que ho sigui, però què passa? Que tira endavant. Aquest, un altre cop. Aquest és ell pintat a ell mateix en les estances dels 10 del Nobel. Això és l'escola d'Atenes. Aquest és Rafael. És el pintor d'aquell muntatge. Però esclar, Rafael és un urbino. I els urbinos són els de la Robert. Rafael pinta pels de la Robert. Els seus protectors són els d'Urs d'Urbino. Però és que els d'Urs d'Urbino també són els de la Robert. Endavant. Aquesta és Isabel d'Aragó. Hi ha una... Això té un abans i un després. Fins que la senyora Mika Folk-Luersen, que és una doctora en història de l'art que viu a Austràlia d'origen alemany, fa un estudi sobre Isabel d'Aragó i reprodueix. Isabel d'Aragó és aquella que us he ensenyat amb qui Leonardo da Vinci viu. I fa un estudi iconogràfic d'Isabel d'Aragó. I Isabel d'Aragó ja és agafada, en alguns casos, doncs com a, clar, la princesa, la filla del rei, la princesa, com a model de Mare de Déu. Endavant. Aquí la veieu, aquesta imatge amb el cap tirat endavant, amb la mirada compungida una mica, després encara serà molt més compungida, i avui he acabat un llibre sobre la seva biografia, i realment es veu que gairebé mor de pena. Ella s'assignava única en tristesa. Aquí hi ha la vídua o no? No, aquí segurament no, però aquí ja té una mirada càlida, tranquil·la, després es veu que això, el dolor de la seva vida i l'experiència i tot el que li va passar, doncs van acabar, sembla que va acabar matant, sembla, no, això no és científic, de cop i volta, quan aquí es mor el seu amic i l'altre es mor no sé qui, més els fills i el marit, es va retirar a l'avari i allà ja es va anar fonent de mica, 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 i que t'aclar, i aquí es va fondre del tot. Isabel d'Aragó. Aquesta és Isabel d'Aragó. I aquest nen que abans que us he dit, fixeu-vos en les galpones, perquè Isabel d'Aragó té un fill de Gian Galeazzo Sforza, que és Francesco Maria Sforza, el duquetto, que mai serà reconegut duc de Milà, perquè Ludovico el Moro va usurpar el ducat a Isabel i al seu fill, i ells van haver d'anar muntant amunt i avall, intentant reclamar el ducat, i mai els hi van concedir, i al final, per aquelles coses de pactes polítics, el ducat acabarà passant a mans dels usurpadors i els descendents dels usurpadors de Ludovico el Moro. Aquí també s'atribueix l'assassinat de Gian Galeazzo Sforza i l'usurpació del ducat, del duc legítim, a un grup bastant. Doncs fixeu-vos
amb aquestes galtonetes i amb aquest nas una mica rufadet i amb aquesta boca una mica de garrinet, perquè si aquesta és Isabel d'Aragó i aquest hauria de ser Francesco, Francesco Maria Sforza i Il Duchetto, amb qui Leonard també conviurà, com diuen els seus biògrafs. No? Doncs aquest és el Duchetto. Aquest és, no té res a veure amb aquella imatge, és una altra, veieu aquí que us deia, aquesta boqueta una mica així, aquest nas a les galtones infladetes, doncs és el Duchetto, Francesco Maria Sforza i d'Aragó, duc legítim de Milà, segrestat, després serà pintat també com Sant Sebastià, no deixa de ser curiosa, en uns quadres d'ell més gran el pinten com a Sant Sebastià. Sabeu que Sant Sebastià és un dels primers màrtirs de l'Eglésia, no? No és normal que si els contemporanis van viure l'usurpació del ducat de Milà com, i que ell el fessin presoner els francesos i se'n anés a França i els francesos, quan Nàpols, Roma i Venècia feien una lliga per expulsar els francesos de Milà, justament mentre es planifica això, aquest mort. I ho va caigut del cavall. Però doncs és normal que el representin com un màrtir. Endavant. Aquesta també és Isabel d'Aragó, també en un altre pla. Segons, agafo tota la informació de la pàgina de web cleio.org de la Vogt-Lowersen, aquesta doctora d'història de l'art. Endavant. Aquesta també, la mateixa cara, aquí es veu molt poc, em pensava que es veuria millor, que és el quadre de la Mare Déu de les Roques a Montserrat. Ara tinc el mal que... No, perquè es perd. Però és aquesta imatge que veiem també amb ella amb la mirada avall, una mica tristòia o compungida, també és ella, i sembla bastant recelant, sobretot si veus 50 imatges seguides. Aquí, aquesta també és ella de jove, Isabel d'Aragó, que això ha permès fer el muntatge amb una altra pàgina web. Tira endavant. Diuen, si aquesta és Isabel, i aquesta també ho és, com diu la Vogt-Lowersen, la posen un al costat de l'altre, i fixeu-vos, la barbeta, una mica la barbeta, aquest nas llarg i com una mica punxegut, les celles, que aquí no té, perquè no té, perquè és una mala còpia, perquè la gent es pensa que la gent del Louvre és un original. Bé, pot ser ella, pot ser una germana, pot ser una cosina, pot ser la Beatriu... Bé, és igual, s'assembla molt, i aquests han fet aquest muntatge, volguem dir, sí, sí, veiem que s'assembla. Aquesta és la Gioconda o la Mona Lisa d'Aylesworth, que actualment estava guardada en una caixa forta a Suïssa i l'han donat a conèixer fa poc, i també reivindiquen que la del Louvre no és l'autèntica, que és aquesta, mentre a Madrid volen que sigui la de Madrid. No? Segurament totes són còpies d'alguna Mona Lisa perduda o desapareguda. Aquesta també és Isabel d'Aragó, aquí té com una mena de palma, alguns diuen de Santa Caterina i d'altres apunten de Santa Llúcia. Diu que Isabel d'Aragó com a Caterina, com Santa Caterina o com Santa Llúcia. Però fixeu-vos que té el mateix tall que la Gioconda. Endavant. Això ha fet que un altre web hagi agafat aquesta palma, l'hagin posat aquí sobre pintat i dic, no, és la mateixa. Per tant, sembla molt evident que la Gioconda és Isabel d'Aragó. I heu vist que qui hem de triar que pugui estar al costat per educar i protegir Isabel d'Aragó? Leonardo da Vinci o Leonardo d'Aragó? Però de la roba d'Aragó, no? Jo penso que aquesta és una de les proves més clares. Si aquesta és Isabel d'Aragó, com es creu, i aquesta és Isabel d'Aragó, és que Leonardo no és da Vinci, sinó que és Leonardo d'Aragó, dit també de la Robert. Endavant. I encara, i aquí estem ja a la recta final, 10 minuts, encara hi ha últimament una cosa fantàstica, és que, no sé si ho sabeu, però tothom parla que Leonardo da Vinci feia un cavall pel duc de Milà. Oi? No sé si us sona. El famós cavall que havia de ser l'estàtua equestre més important de tota la història de l'escultura equestre. Aquesta no s'ha trobat mai a Milà. Uns diuen que Leonardo treballava tan a poc que no la va acabar mai.
uns altres cronistes que em va fer un model d'un material no gaire bo i no s'ha conservat. Uns altres ens diuen que quan els francesos van envair Milà, els ballesters del rei de França van tirar el cavall i el van fer molt bé. I una altra crònica diu que quan els francesos ocupen Milà, els milanesos diuen, hosti, no, els hem de parar els peus, que necessiten armes, fan fondre el cavall que era immens i queda el cap. Resulta que del cavall de Milà, que s'havia situat, també diuen uns cronistes, en un arc del triomf dins del castell de Milà, no queda res, no queda ni l'arc ni el cavall, no se sap. Quan hi ha tantes versions d'una mateixa cosa, malament. Un cronista diu que va anar, el cavall es feia en el temps de Ludovico el Moro, un altre cronista que es feia en el temps de Jean Galeazzo Sforza i un altre cronista que es feia en el temps de Francesco Sforza. No se sap on és aquest cavall, no n'ha quedat ni rastre. Ara bé, un cronista, el nom del qual no us vull donar perquè no vull que us en avanceu amb el tema, exposa que fa un viatge per Itàlia i se'n torna al 1540 i fa un llibre. Perdó, se'n torna i el 1540 té un llibre. Per tant, va viatjar a Itàlia abans de 1540, menys de 20 anys de diferència, o uns 20 anys de diferència, entre que es va morir Lionel el 19 o el 20, i que ell, el 38, 37, 39, no? Escriu les notes, les passa net i les edita el 40. Diu, quan vaig anar a Puig, vaig veure el cap que va quedar del cavall de Leonardo da Vinci. Com? Cavallo Napoli, cavallo, cavall horse, surt això. Surt això. Cavall, no saben d'on surt aquest cavall. Bé, en els últims 100 anys, 140, ja no s'han fet els estudis, que primer s'atribuïa a l'antiguitat romana, després un cavall baix medieval del segle XIII, i ara els últims estudis diuen no, això és de la segona meitat del XV, té la marca fins i tot de la Fona Reial de Nàpols, està fet a Nàpols això. I comencen a dir, clar, són les restes del cavall que es va fer per commemorar la victòria d'Alfons el Magnànim de la conquesta de... Sí, el cavall d'Alfons el Magnànim, l'estàtua equestre que va fer Donatello de... Un altre diu, no, Donatello no va fer aquesta estàtua. No té cap relació Donatello amb Alfons el Magnànim. Alfons el Magnànim sap que Donatello és un bon escultor i el crida que el vingui a ajudar a fer escultor, però mai no va arribar i ell es queixa que no vingui. Per tant, Donatello no el va fer. Ara bé, els entesos del Leonardo diuen, Leonardo havia de conèixer aquest cavall perquè el seu que havia de fer Milà estava inspirat en aquest, s'hi sembla molt, i comencen a agafar dibuixos fets per ell amb aquest i s'assembla molt. Uns altres diuen que Leonardo es va inspirar en aquest cavall. Ara bé, sabeu quan fa aquest cap? Doncs no. 1,74 m. Això pressuposa que el cavall havia de tenir uns 6 metres. Sobre els dibuixos i les notes que fa Leonardo da Vinci del seu cavall, s'han fet col·laboracions i diuen el cavall de Leonardo da Vinci havia de tenir 6 metres. Cavall més gran de la història. Fa Leonardo, però el cavall més gran de la història es conserva a Nàpols, a casa de Diomede Carafa, conseller d'Alfons el Magnànim, tutor i instructor de Ferran. Per tant, potser Ferran, que fa una reforma de l'Arc del Triomf del Castellnou de Nàpols, volia fer una estàtua commemorativa per les gestes militars del seu pare, que és el mateix que se'ns diu que Ludovico el Moro volia fer per les gestes militars del seu pare, però el cavall és a Nàpols i està fet a Nàpols i es conserva a Nàpols. No serà, doncs, que Leonardo el va fer a Nàpols? Perquè Ferrante, que era el seu sogre, li va fer en honor al fons per la conquesta de Nàpols?
Bé, aquest cavall, hi ha un art triomfal a Nàpols? I tant, mira. Manel, ha estat molt. Aquí, una imatge molt petita, tots la coneixereu, si heu anat, heu vist una visió al castell de Nàpols, centre, per aquí, aquesta és l'entrada, i aquí, diuen, aquí hi havia el famós cavall amb Alfons el Magnànim a sobre. Per tant, tenim també un element més que vincula Leonardo da Vinci amb Nàpols i amb una escultura famosíssima, que tothom en parla i que s'havia de revolucionar les tècniques de la fusió del bronze i la ser l'estàtua més important de tots els temps. Les restes es conserven a Nàpols i són idèntiques a les que Leonardo dibuixa per fer un cavall que només s'ha conservat a Nàpols i no a Milà. Doncs, i ja per acabar, volia llegir-vos quatre coses més, però ja està bé. Així us quedareu amb les ganes i quan publiqui el llibre el comprareu. I per acabar, si agafem quatre coses sobre Leonardo da Vinci i les comparem amb Leonardo da Vinci. A veure, pot ser que tot això sigui més o menys, sigui el mateix? Mirem-ho. Aquí he posat Leonardo da Vinci, coses certes, no imaginades o que a mi m'agradaria, no, que almenys un autor, almenys un, ha assegurat, testificat i ha portat la documentació pretén. Aquí, Leonardo da Vinci, com es diu? Es diu Leonard. I Leonardo de la Rodre, també, ja teníem la primera coincidència, era molt fàcil aquesta, aquesta era molt fàcil, ja em perdonareu, però és que també el fàcil també som. A veure, aquí anem a una cosa i a més una mica més curiosa i que també ha passat per alt moltíssima gent i un dia mirant-ho i contrastant-ho, bé, home, resulta que Leonardo da Vinci té un oncle que es diu Francesco, que és qui el va introduir al món de les arts. Diu Vasari, que el suo zio, i a la segona edició diu el seu pare. Però a la primera edició del 50, de les vides, diu il suo zio. I després a la documentació notarial i estudis que s'han fet sobre aquesta documentació, diuen, no, Leonardo no podia estar amb el seu pare real, perquè estava casat amb una altra dona i no podia veure el fill d'un altre allà tocant les pilotes. El va deixar amb el seu oncle allà a Vinci, el seu oncle Francesco, que és qui el va introduir en el món de les arts, tot i que no hi ha cap paper, ni relació, ni document, ni carta, res que vinculi el Francesco da Vinci amb un impulsor artístic ni en cap taller d'art ni res. Ara bé, aquell Leonard també té un oncle que es diu Francesc, que és Sixte IV. Sixte IV tenia alguna relació amb les arts? I tant. Crea la Capella Sixtina i és un dels mecenes més arts de les arts i de l'arquitectura a Roma i a Itàlia. Leonardo da Vinci té un germà que es diu Giuliano. Leonardo da Rovere té un germà que es diu Julià i que serà el papa Juli II. Mira, quina coincidència, i això s'assembla més. Leonardo da Vinci és enginyer militar. Serveix a les ordres de César Borja i a més ens ha deixat dibuixos i dibuixos que no us acabaríeu els llibres sobre Leonardo com a enginyer, l'enginyeria de Leonardo, les màquines de Leonardo, els invents de Leonardo. Leonardo com a enginyer militar, contrastat. La carta que fa a un presumpte Ludovico el Moro, perquè li doni feina, li dic, sé fer armes, jo tinc uns invents que cagaràs a les calces, allà un tio va amb una escopeta, un canó i tira una bala, jo en tiraré 30, tinc unes coses per assetjar les ciutats, per entrar per sota, per entrar per dalt, unes coses, uns invents increïbles, i tothom diu, és evident que Leonardo avantatjava a tots els enginyers militars de l'època. Bé, però clar, on ha après Leonardo da Vinci totes les tècniques de la guerra i les maquinàries, si de petit ja el van posar en un taller de pintura i quan surt del taller de pintura ja pinta ell tot sol, on ha estat Leonardo da Vinci aprenent l'art de la guerra i l'enginyeria militar? En canvi, Leonardo da Rovere és el prefecte de Roma, que és el cap dels exèrcits, i gran senescal de Sicília. Per tant, és un home avesat a les guerres, als soldats, a la soldadesca, als assetjaments, a les armadures,
a tota aquesta cosa. Leonardo da Vinci. Ens diuen que té uns coneixements principescos. No diuen que sigui un príncep, però tot el que ell sap només ho sabien els prínceps. Inventa instruments. Hi ha un instrument molt popular, és aquella lira que diuen que presenta a Ludovico Sforza per impressionar-lo, i està feta de plata, i canta, i a veure, quin nen de camp pot inventar un instrument, és veritat, però agafaria un tronc, li faria un forat i fotria dues cordes de sabata. Ell no, ell la revesteix de plata perquè millori la sonoritat. La plata, Da Vinci, en aquell moment hi havia unes mines d'argent que els hi sobrava la plata. Viu a les corts dels prínceps, viu a Màntua, una temporada a Màntua, viu a casa dels Sforza, amb Isabel d'Aragó, viu al Vaticà, té cavalls i servents. Els cavalls també és un tema que donaria molt de sí, perquè no tothom té cavalls. Els nobles n'havien de tenir gairebé per força, perquè havien de fer la guerra, però l'altra gent sembla que fins i tot els estava prohibit tenir. Bé, Leonardo de la Robe està casat amb Joana d'Aragó, que és filla natural del rei Ferran, és cunyat d'Alfons II i oncle de Ferran II, o sigui, està relacionat amb tots els reis i, evidentment, i els prínceps de Nàpols. Segons el Codex Gadiano, és noble. Diu que és nato de madre de buona sangue, de bon sangue. Per tant, bon sangue vol dir que de bona nissaga, per tant, noble. Ho diu en diversos entesos, que Leonardo no sabem perquè diu que és noble, no? Perquè és la seva mare, no sé què, i els altres que diuen, no, Leonardo és noble i ho han intentat amagar. Bé, sigui com sigui, hi ha un còdex, que és el segon còdex més vell que tenim que parla de Leonardo, del segle XVI, i que diu que és de bon sang. El Leonardo de la Rovere, que no posa ningú dubte que és noble. El Leonardo da Vinci, el seu escut, són les armes reials catalanes. Ho hem vist, no ho dubta ningú. El que passa que diu, no, aquestes pals, això, tota Itàlia n'és plena. El 6 té les armes reials catalanes. Se l'esmenta també com el Lleonard d'Aragó. Punt 7. Les seves mecenes són Isabel d'Este i Isabel d'Aragó. És oncle d'Isabel d'Este i oncle d'Isabel d'Aragó. El 8. Va estar al servei d'Hipòlit d'Este. És l'oncle d'Hipòlit d'Este. El 9. Va estar al servei de César Borja. César Borja el tracta de parent, per tant és parent. César Borja ja hem vist que és oncle polític seu també. 10. César li diu il nostro prestantissimo ed electissimo familiare. Abans era. Va estar al servei de César Borja. És oncle polític de Lucrècia Borja. César li diu nostre prestantissimo ed electissimo familiare. És parent de César Borja, que li ha de dir, si no. Onze. Té un deixeble i model dit Francesco Melzi, nat el 1491. Conviu amb Francesco Sforza el Duqueto, nat el 1491, que li fa de model. Amb això es podria interpretar, clar, aquí ja entrem en un tema que no és estrictament el d'avui, però que és una cosa més que ens vincula, que amb Melzi també sigui un muntatge i que potser no va morir el de la Robe, el Francesco no va morir a França, va caient del cavall, no ho sabem. Però és curiós que Leonardo da Vinci té un nen petitet que li fa de model que es diu Francesco, nat el 1491, i Francesco Sforza d'Aragó és nat el 1491 i també li fa de model. Aquí. Es va formar estudiant estàtues antigues, ens diuen un parell de cròniques antigues. Sixte IV té una gran col·lecció d'antiguitats. Si el seu oncle Francesco és Sixte IV, està clar que Sixte IV és el col·leccionista d'antiguitats més importants d'Itàlia. Doncs seria normal que Leonardo da Vinci, si treballa amb les estàtues i viu i s'inspira en les estàtues del seu oncle.
Leonardo da Vinci viu al Vaticà. Leonardo de la Rovere viu al Vaticà. Leonardo da Vinci, diuen, alguns l'han posat de jovenet i uns altres de gran, depèn dels biògrafs, que s'està, però tots l'hi posen, s'està en una horta dita Belvedere, en una horta. Leonardo da Vinci, quan visita el Vaticà, Leonardo da Vinci s'estableix als jardins del Belvedere. Per tant, els jardins del Belvedere són el lloc on Sixte IV tenia les seves estàtues antigues. 15. Apareix pintat a les estances dels de la Rovere com a personatge central. Ja ho hem vist, com a Plató. És un de la Rovere. Rafael d'Urbino immortalitza els de la Rovere. Els de la Rovere són senyors d'Urbino. Per tant, Rafael és deixeble de Leonardo. Només hi ha un cronista que digui que Rafael és deixeble de Leonardo. Hi ha cronistes que diuen que Rafael tenia els manuscrits de Leonardo, que Rafael dibuixava coses que Leonardo tenia en projecte. Per exemple, hi ha una Mona Lisa dibuixada per Rafael. Rafael és deixeble de Leonardo. El pare de Lleonard i un nebot seu es diuen Rafael. I ara anem a la Capella Sixtina. Si Déu és Lleonard, Adam, que recull el missatge diví, pot ser el nebot. Pot ser el nebot de Lleonard, que també és un de la Rovere. Això és una conjectura que s'ha de treballar, però que no deixa que deia. Fixeu-vos, a mi em suggereix que és en Rafael, però no tinc cap element científic i contundent per dir-ho, però també sabeu que la investigació de vegades fa a partir d'un suggeriment, una intuïció, a veure, busques cap aquí, no, baixes una mica, tampoc, tires la dreta i ho trobes, no? Doncs segur que ho trobarem, perquè està, a mi em sembla que és molt contundent tot plegat i més posat així tan fàcil. Federico Barucci, que és un pintor del segle, de la primera meitat del XVI, pintor del Duc d'Urbino, té accés als tractats de Leonardo. Diuen que moltes obres seves, evidentment les pinta així perquè va llegir els tractats de Leonardo. Però a veure, com és que el Duc d'Urbino té els tractats de Leonardo? Home, doncs és fàcil de dir-ho, perquè Francesco Maria de la Rovere, el protector d'en Rafael, i que apareix també pintat per Rafael a les estances vaticanes, és el Duc d'Urbino. Per tant, aquest nebot de Leonardo pot tenir, si Leonardo és un de la Rovere, pot tenir els seus tractats. I aleshores el pintor d'aquest, quan Leonardo és mort, pot tenir accés els tractats i manuscrits de Leonardo. Leonardo, pinta les muntanyes de Montserrat o unes muntanyes que s'assemblen molt a Montserrat? Julià de la Rovere és l'abat de Montserrat del 1472 al 1483. Per tant, el germà pot anar a Montserrat quan li vingui de gust i tothom sap que ho tindrà tot allà, tot a punt. I finalment, Lluís d'Aragó, aquella famosa visita que descriuen els biògrafs, que Lluís d'Aragó amb Antonio de Beatis li fan una visita quan ell és a França, allà jubilat, i ai, que ja no pot pintar perquè la mà dreta la té paralitzada, i Lluís d'Aragó el visita abans de morir, després de saludar, diuen també alguns dels analistes del diari de Lluís d'Aragó, diuen, curiosament, va visitar els seus parents, i després va visitar Leonardo. Lluís d'Aragó visita Leonardo abans de morir, després de saludar altres parents d'Europa. Per què Lluís d'Aragó visita Leonardo? Ara, si Lluís d'Aragó és el cosí germà d'Isabel d'Aragó, net de Ferran II, i aliat de Juli II, Juli II l'intenta fer rei de Nàpols, quan hi ha un buit de poder, no? Quan es mor Ferran el Catòlic, entre el XVI i el XVIII, hi ha un buit de poder fins que no ve Carles I, hi ha tota una sèrie de tractats, i Carles I reconeix allò els francesos, allò els venecians, allò a Roma, i finalment amb ell el reconeixen rei de Nàpols. Juli II proposa a Lluís d'Aragó, cardenal, que sigui rei de Nàpols. Ell ho desestima, però després se'n va i va visitar Leonardo. Home, clar que va visitar, és per incert, no? Si estem sobre la pista certa, tot això té un sentit.
I si no, hi hem de posar fe i molta voluntat i una mica de cinisme per continuar tirant endavant, perquè si no és una mica gruller veure tot el que es va dient sobre tot sense tenir en fonament als altres perspectives i altres punts de vista sobre la mateixa realitat. Moltes gràcies. Una altra cosa que m'he oblidat abans, per anar a sopar, qui s'apunta ara per anar a sopar? Ara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. Alguna pregunta? Tenim preguntes. Dues preguntes i prou, perquè si no... Quin any és l'assassinat del Jack Galeazzo? 14. 95. Quin any? No, perdona. 95. Sí. O us puc afegir? En l'any que els francesos entren a Milà, al cap de poc es mor. Sí, es mor mentre entren, eh? Una altra curiositat. No, en Miquel Llaurador ha trobat una cosa que es diu circumfulgore, que són 12 bombardes connectades entre si, dibuixat en el Codi Atlanticus, i diu, i aquest invent és de la gent de Mallorca. O sigui, esmenta la gent de Mallorca en tres ocasions, les fores dels de Mallorca, o sigui, hi ha tota una relació de Mallorca amb un senyor que havia estat mai a Mallorca, o sigui, que és una cosa per afegir. Sí, si no hi ha cap més pregunta, ho deixem aquí. Sí? Doncs us recordo que el dijous que ve acaba el cicle, en Roger Maiola el que farà és una visió de conjunt de les raons d'estat de tota aquesta falsificació històrica. I amb això acabarem. Doncs fins dijous que ve i moltes gràcies.